Hola, benvinguts a Esport a Fons i avui tornem a tenir un nou convidat, en aquest cas és el tercer convidat d'aquest projecte que va començar farà 3 mesos i avui tenim amb nosaltres un periodista del Bayern de Munic, podríem dir, especialitzat en el Bayern de Munic, però no només amb això, perquè és un dels millors analistes que hi ha ara mateix, el podem escoltar a les transmissions del Tot Gira quan juga a l'Espanyol, també quan hi ha partits de Champions a Movistar i juguen equips europeus, especialment el Bayern de Munic i els equips alemanys, i també el podem llegir, en aquest cas en el diari Ara, que escriu articles. Marc Maiola, soci del Bayern de Munic i periodista, benvolgut a Esport a Fons. Moltes gràcies, Andreu. Què tal, com estàs? Bé, molt bé. I tu què tal? Quan vas recuperar la Bé, llum ahir? doncs estava dormint ja quan va tornar la llum. Estava molt cansat perquè vam gravar un programa nou que estem fent els dilluns, que gravem a Sant Just, i just quan havíem començat va patar la llum i ens pensàvem que era normal perquè és una cosa que ens passa habitualment. I ens van dir, no, no, és una cosa general de Barcelona, i després ens van dir, és de Catalunya, després ens van dir, és de tota la península. I bé, vam poder gravar al final amb un generador que tenien allà als estudis on gravem. El que passa que, clar, després em vaig trobar tot el pa amb tomàquet tornant amb cotxe, vaig estar 3-4 hores al volant, travessant Barcelona, perquè no ho vaig veure clar per la ronda. Jo sóc de Mataró, tornava cap a casa, i vaig arribar absolutament fos. A veure, tot sigui això, no? Però vaig arribar que no m'aguantava més, i de seguida em vaig anar a dormir, i llavors em vaig adonar que a mitjanit havia tornat. Però bé, cap problema. Bueno, doncs mira, encara, si no has hagut de dormir a les estacions, com li ha passat a No, clar, algunes exacte. persones, que això, Déu-n'hi-do, quina putada. Marc, per començar, jo et volia preguntar, des de quan t'agrada el futbol? Quan tens el primer contacte amb el món del futbol? Des de molt petit, jugant al pati quan era un nen, suposo que ja com 4, 5, 6 anys. Recordo que en aquella època, em sembla que encara es fa, això que les escoles fan un trimestre cada esport, sembla que en diuen multiesport ara, i en aquella època, quan jo era petit, doncs em vaig apuntar a aquesta, els meus pares em van apuntar a aquesta extraescolar, i de seguida vaig veure que l'esport que m'agradava més era el futbol, tot i que també em provava d'altres, i em vaig apuntar a un equip de la ciutat de Mataró amb 5-6 anys, i des d'aleshores vaig començar a jugar a futbol i també el veia per la tele. Els primers records que tinc són els partits que feia l'antic Canal 33 del Bayern, justament del Bayern i de l'Ajax, els caps de setmana. Això ara no ho fan. No, no, no. Això és una llàstima, Això és és una una llàstima, llàstima, però eh? els drets els tenen Sí, ara s'ha altres de pagar, tu. plataformes. Sí, exacte, exacte. Doncs en aquella època, quan jo era petit, eren obert. I clar, jo m'ho passava teta els dissabtes, els diumenges, veient els partits de la Bundesliga i de l'Eredivisie, la lliga neerlandesa, i sobretot feien Bayern i Ajax. I també recordo, que era molt petit, però recordo el Mundial d'Itàlia 90. Jo estava a punt de fer 6 anys i recordo que era un flipat de Jürgen Klinsmann i Lothar Matthäus. I m'agradava també la selecció holandesa, curiosament, perquè són eterns rivals, però clar, com que jo identificava Bayern amb Alemanya, Ajax amb Holanda, que llavors n'hi dèiem Holanda, doncs m'agradaven aquestes dues seleccions, que de fet van enfrontar-se en aquest Mundial amb dues samarretes precioses, Això de les t'anava a més dir, boniques sí, de la sí. història del futbol. Jo, bueno, penso en això amb el Klinsmann i veig aquella samarreta blanca, però Sí, que oi? amb la bandera d'Alemanya i que es va difuminant. Sí, sí, Guapíssima. aquella samarreta és molt xula. Per tant, entenc que tu, els teus primers contactes, la majoria de gent d'aquí, quan són petits, és Barça, Barça, alguns espanyol, però tu no. Tu eres Bayern de Munic, podríem dir-ho així o no? Sí, sí, i l'Ajax. M'agradaven aquests dos equips, i m'agradava sobretot també descobrir equips nous. Llavors, jo el que acostumava a fer és quan el Barça jugava contra qualsevol altre equip, anava amb l'altre equip. Sobretot si era futbol internacional, perquè em flipava molt amb les banderetes que de les retransmissions de TV3 en aquella època posaven la bandera blaugrana del Barça, que no la trobava especialment bonica, i llavors posaven una bandera per identificar l'equip rival amb els seus colors. De vegades amb una ratlla que la travessava diagonal, de vegades amb construccions horitzontals. No sé, m'agradava molt això. És una tonteria, però em fixava molt en això, en els colors de la samarreta de l'equip, en noms desconeguts que m'agradaven, i això, i m'agradava molt descobrir nous equips de futbol que en aquell moment per mi eren desconeguts. Cal dir que llavors és veritat que jo em vaig fer del Barça, que aquesta és una altra història més llarga, que si vols la podem explicar,
L'explico o no, Andreu? Si vols, explica. Sí, És que no vull fer tot... passat, no em vull fer No, passat. no, Clar. no, tot teu, tot teu. Tens el temps que vulguis, Marc. Uh, clar, jo recordo perfectament una eliminatòria de Copa d'Europa que és molt important en la història del Barça, que és el Kaiserslautern-Barça, temporada 91-92, camí de Wembley. Aquella Copa d'Europa és la primera que guanya el Barça, amb Johan Cruyff d'entrenador. Doncs jo recordo estar a casa amb la meva cangur, els meus pares havien marxat a un concert o no sé on, i veure el partit de tornada a Kaiserslautern. Em sembla que el feien a TV3, en obert també. I el Barça havia guanyat 2-0 al Camp Nou. I jo recordo veure aquest partit amb la meva cangur i celebrar els gols del Kaiserslautern perquè eren alemanys i vestien de vermell, com el Bayern. I perquè m'agradava la bandereta que els identificava del grafisme de TV3. I, clar, el Kaiserslautern es va col·locar 3-0 en aquell partit, per tant, momentàniament capgirava l'eliminatòria. I jo celebrant els gols del Kaiserslautern com un autèntic sonat, i la meva cangur mirant-me malament i em deia, però què fas, animal? Però que has d'animar el Barça, que són els nostres, que són els d'aquí. Què estàs fent anant amb el Kaiserslautern? I jo me la mirava i pensava, bueno, potser té raó, saps? Perquè a la classe tots són del Barça. Jo sóc una mica estrany. I al final recordo que va marcar Vaquero, en el temps afegit, el 3-1, gol que classificava el Barça. En aquella època no, sí que valia el valor doble dels gols del camp contrari, que això no haurien d'haver canviat mai, però és un altre tema. Jo soc molt nostàlgic en aquest tema de format de competició. Però vaja, que aquest gol va fer que el Barça, d'estar eliminat, es classifiqués. I recordo l'eufòria de la meva cangur, que jo també me'n vaig alegrar en aquell moment, i va ser com un canvi. En aquell partit vaig dir, doncs, bueno, a partir d'ara potser estaria bé animar el Barça, que té raó la meva cangur, tothom és del Barça, aquí no. És veritat que a la família Maiola teníem uns carnets de l'Espanyol, de Sarrià, i uns carnets per anar al Camp Nou, perquè el meu avi, Maiola, era molt futbolero, ell era de l'Espanyol, però bé, a través d'una amistat amb Agustí Montal, president històric del Barça, li volia fer un regal, i aquest regal van ser uns carnets, uns abonaments del Camp Nou, perquè el meu avi li agradava molt el futbol, i va dir, hòstia, jo anar una setmana, un dissabte a Sarrià i una altra al Camp Nou, per mi perfecte, saps? No està gens malament, tu. Què et sembla? Jo ho firmaria, Doncs sí, era així en aquella època. Per tant, la família Maiola teníem carnets de l'Espanyol, abonaments de Sarrià i abonaments del Camp Nou. Els del Camp Nou gairebé no es feien servir, perquè realment els fills del meu avi Maiola futboleros, que bàsicament és un tiet meu que es diu Vicenç, que va ser porter, va arribar a segona divisió, era de l'Espanyol i no els feia servir. I llavors jo li vaig dir al meu pare, sabent això, hosti, però per què no demanes els carnets del Barça al teu germà, al teu pare, i anem a veure els partits, que ho tenim aquí al costat, no sé què. Mataró, Barcelona, i el vaig convèncer. Al final el vaig convèncer, em va fer una promesa, va dir, si l'Espanyol perd aquesta tarda a casa contra el Cádiz, em recordo perfectament, un Espanyol-Cádiz a Sarrià, i em va dir, si l'Espanyol perd aquesta tarda a casa contra el Cádiz, li demanem els carnets a l'avi. I Espanyol 1, Cádiz 2, i des d'aquell moment... I llavors vam ser abonats al Camp Nou 18 temporades. Això era a principis dels 90. I acostumaves a anar sempre? No et perdies cap partit? O sí que... Cap. Cap, tots? Sí. I anava sempre. Era una litúrgia que m'estimava molt. Anaria amb el meu pare i de vegades amb alguns amics de Mataró. I recordo que ho patia i ho vivia amb moltíssima intensitat. Clar, jo vaig agafar aquella època, al principi era Dream Team. No, bona època, sí. Va ser després de la final de Wembley, va ser la primera temporada meva com a abonat al Camp Nou, diguéssim. Val, que això és la 92-93, no? Sí, exacte. Jo recordo una de les dues lligues de Tenerife, ja des del Gol Nord segona graderia al Camp Nou. I també recordo la lliga del penal de Jukic amb el Depor. Vale, sí. Ostres, Déu-n'hi-do. Fa anys, això. Ha plogut. Sí, t'estic explicant com si fos ahir, però... No, i tant, però te'n recordes. I el Bayern ja el tenies una mica aparcat o el continuaves seguint i et senties com, ostres, jo sóc aficionat al Bayern, o no? Sí, jo el continuava seguint i el continuava admirant, sobretot. Per mi, quan vaig començar a descobrir el funcionament del Bayern com a club i la seva història, el que sentia era una connexió molt irracional que venia de la infantesa i també molta admiració. És a dir, quan aquí jo sentia al Camp Nou, és que som el millor club del món, som els millors del món, i pensava, no, objectivament el millor club és el Bayern.
Mira, perquè per mi no... Digues. això m'ho ha dit abans el meu germà, també. És el millor club Clar, del perquè món. és que és així, vull dir, és una cosa objectiva, et diria, perquè quan jo valoro la grandesa, la dimensió d'un club, no valoro només el que passa al terreny de joc, no? Valoro sobretot tres carpetes o tres pilars que són la fortalesa esportiva, la força i l'ànima social i la gestió de club econòmica patrimonial. Llavors, és que el Bayern és número 1 en aquestes dues últimes coses, indiscutiblement. Vull dir, és el club amb més socis del món, més de 400.000 socis, que per cert m'has explicat que el teu germà és molt del Bayern i l'engresco a formar part de la família. No, això et faltarà poc convèncer, ja t'ho dic jo, que et serà molt fàcil. Doncs ja en són més de 400.000. Clar, el camp ple cada partit, l'afició que es desplaça en massa també tots els partits a fora de casa. Després hi ha una cosa molt bonica del Bayern, que és la connexió que hi ha amb la seva gent. Tu pots anar a veure els entrenaments, no tots són a portes obertes, però n'hi ha que sí, cada setmana. I tu estàs allà a Savenerer-Strasse, ostres, i sents una sensació de... És la família, saps? Vull dir, és com si estiguessis en un club de barri i estàs al Bayern, saps? És que és molt fort. I això, dic que a nivell social el Bayern té una musculatura increïble amb aquests socis, més de 400.000 i tot això que t'estic explicant. A nivell econòmic, clar, és que estem parlant d'un club que no té deutes, és a dir, no té cap crèdit bancari actiu. Va construir l'Allianz i el va pagar en 9 anys, quan estava projectat fer-ho en 25 anys. És un club que tanca amb números verds des de fa 3 dècades. Fins i tot en època de pandèmia el Bayern ha tancat amb números verds. A nivell patrimonial, té en propietat l'Allianz i altres edificis a Múnich, la ciutat esportiva, evidentment, el nou campus per les categories inferiors, que es va finançar exclusivament amb les quotes de soci. Va costar uns 70-75 milions i el Bayern amb les quotes de soci que va recaptar al llarg d'un lustre, una mica més, ho va pagar. I a nivell esportiu doncs, estem parlant del club més gran del present i de la història del futbol alemany i d'un dels 3-5 més grans a nivell internacional permanentment, no? Llavors, clar, jo junto tot això i dic, clar, el millor club del món ja ho feia en aquella època quan era el Barça. I no, és que ara, el millor club del món objectivament és el Bayern per tot això. Tu pots tenir un gran equip i el Barça ha tingut el millor equip del món diverses vegades, no? Però com a club, amb tot el que representa, per mi el Bayern és el club exemplar, per entendre'ns. I una pregunta, a veure, clar, tu de jove continuaves sent del Bayern, jo vull anar a una nit fatídica pels aficionats del Bayern, que va passar a Barcelona. 99. Sí, l'any 99. Tu vas anar a veure la final? No, tornava d'entrenar. Tornaves d'entrenar. Sí, recordo perfectament. Clar, com et vas sentir? Perquè perdre aquella final a l'últim minut... Clar, en aquella època, diguéssim que el meu primer equip era el Barça. L'equip que realment em feia patir era el Barça de Bengal. En aquella època, diria, 99, 98, 99, si no vaig errat. Confirmem-ho, però diria que sí. Ara t'ho confirmo. Sí. Llavors, clar, jo recordo que la Champions d'aquell any, la final era al Camp Nou per celebrar també el centenari del Barça. I justament a la fase de grups van quedar enquadrats el Barça amb el Bayern, el Manchester United i el Brøndby. I el Barça va caure a grups. Van passar el Bayern i el Manchester United. Però jo recordo la gran desil·lusió que va suposar que el Barça no arribés a la final a casa. I després recordo que en aquella època les finals de la Copa d'Europa es feien entre setmana, diria que era un dimecres. No és com ara, que es feien els dissabtes. Podem confirmar que era Bengal, Andreu, o no? Era Bengal. Sí, oi? Sí, era Bengal. Doncs això, jo recordo que tornava a entrenar i que vaig veure la primera part no la vaig veure. Sí, recordo passar per davant d'un bar que el tenien el partit posat i vaig estar 5 minuts abans tornant cap a casa caminant i després veure el desenllaç a casa dels meus pares. I sí que recordo que em va fer molta ràbia perquè vaig pensar, ostres, però si el Bayern ha sigut millor. Recordo que va tenir 2 o 3 ocasions claríssimes a la segona part, una xilena al travesser, em sembla que va ser de Janker, Carsten Janker, i que després són porta del United amb 2 córners que pica bé, que em vaig pensar, uah, quina ràbia, saps? Ha sigut molt injust. Però com a desil·lusió futbolística no va ser tan forta perquè en aquella època el meu primer equip era el Barça i el Bayern l'admirava, jo volia que guanyés el Bayern, però la que va ser dura realment va ser la del 2012 a Múnich. Això t'anava a dir, sí, perquè aquesta final... Aquesta va ser un drama increïble, és a dir... Que la guanyés el Chelsea va ser un miracle. Sí.
Sí, era un partit de 6-1, saps? O 5-0. També una mica com la del 2010, al Bernabéu, amb l'Inter. Que l'Inter es planta... Sí, però Sí, però l'Inter, clar, aquell Inter... però es planta a guanyar el Barça a les semis, que no sé ni com va guanyar, Sí. perquè un catenatxo espectacular, i després al final el Bayern va perdre-la. Però sí, suposo que la del 2012 devia ser molt dura, més jugant a l'Allianz, no? Entenc que... Sí, sí, clar, ja va ser duríssima. I de fet va ser l'estiu del 2010, és quan jo deixo de ser abonat del Barça, l'estiu del 2010, és a dir, just després d'aquesta final que recordaves Bayern-Inter, que també recordo veure-la, com jo era del Barça, però pensava, ostres, que guanyi el Bayern, saps? Que sempre l'he seguit. I també em va saber greu. Però sí que recordo que aquell Inter, més enllà que va eliminar el Barça, com tu dius, de manera bastant estrambòtica, i sobretot aquí quan es va quedar amb 10 al Camp Nou, fent una defensa numantina, Meto fent de lateral esquerra, etc. I recordo també la sensació d'injustícia perquè el Barça havia sigut superior a l'Inter, però un cop a la final realment jo penso que l'Inter va plantejar bé el partit i va guanyar contra un Bayern de Van Gaal, també, per cert, tornem a Van Gaal, que aquell Bayern l'entrenava Louis Van Gaal. I va ser aquell estiu que vaig dir, és que em sento molt més identificat amb el Bayern realment que amb el Barça. Va ser un estiu que Sandro Rosell va guanyar les eleccions del Barça amb majoria absolutíssima, que van retirar l'insígnia de president d'honor a Johan Cruyff, maltractant una de les figures més importants de la història del Barça, i vaig pensar, tot això, el Bayern és impossible, és a dir, allà tots es discuteixen perquè es diuen les coses a la cara, saps? I m'agrada molt això del Bayern, es diuen les coses a la cara, es barallen, però al cap d'una estona s'abracen i s'estimen i tots al final volen el millor pel Bayern. Allà no s'humilia una figura de la magnitud de Cruyff, no. Seria impensable que el Bayern hagués humiliat d'aquesta manera, per exemple, a Franz Beckenbauer, no? I vaig pensar, és que ja n'estic tip i em faré soci del Bayern i ja està, tu. A periodisme, quin és el teu primer contacte que tens amb el periodisme? Ho tens clar que vols estudiar la carrera o això és quan acabes... Era batxillerat quan tu fas... quan havies de passar a la universitat o el BUC? No sé com sí, va, eh? Sí, no soc tan vell, Val. Doncs sí, acabes el batxillerat, tu tens clar que vols fer periodisme i abans ja ho tens clar, que volies fer periodisme o no? No, ho vaig veure al final, més o menys, perquè jo volia fer alguna cosa que pogués doncs unir la meva passió pel futbol, sobretot buscar alguna cosa que em pogués vincular al futbol, bàsicament, saps? Perquè mai pensava, ostres, sí, vull ser comentarista, vull ser narrador de partits, volia poder explicar el futbol i parlar de futbol. I vaig pensar, doncs, potser el que és més viable és fer periodisme i enfocar-me en això. I llavors jo crec que ho vaig decidir relativament a última hora. No sé si a batxillerat devia ser, vaig fer primer i segon, sí. Bupicou no, en tinc 40. Val. És que jo no sé quan va començar això del Bupicou. Ja, jo tampoc, però... Doncs mira. Jo recordo que es feia Bupicou a la meva escola, però que a mi ja no em va agafar. Jo ja vaig fer batxillerat i això, i després vaig decidir estudiar periodisme. Però bàsicament, no tant pel periodisme, sinó pel futbol, saps? Pel futbol, val. Sí. I aleshores, tu, quan comences a col·laborar amb un mitjà? Què comences? Entenc anant a la ràdio de Mataró o alguna revista de Mataró? Comences així? Sí, hi ha una revista de Mataró que encara existeix, que es diu Capgròs, i jo quan feia batxillerat em sembla que ja feia algunes cròniques del Club Esportiu Mataró i d'altres equips de la ciutat, no només de futbol, ja feia alguna col·laboració i aquest va ser el meu primer contacte amb el món del periodisme. I després, abans de dedicar-m'hi professionalment, vaig fer pràctiques a Barça TV i a Ràdio Marca. I després em van trucar de Mataró Ràdio, perquè la ràdio de Mataró havia desaparegut i la ràdio pública municipal va tornar justament en aquella època i buscaven algú que s'encarregués dels esports i em van trucar perquè no sé si em coneixien, m'havien llegit o el que fos, i em van trucar per veure si volia portar els esports dins dels serveis informatius de Mataró Ràdio. I allà hi vaig estar unes temporades, uns anys, fins que va sonar la flauta i Lluís Canut em va convidar un dia a TV3. Ostres, Déu-n'hi-do. Tu, quan el Canut et convida això a TV3, tu aquí ja t'has centrat en els anàlisis dels partits i ets un periodista més analista que no pas un periodista de bufanda, podríem dir-ho així. Sí, ho pots dir així perfectament. O sigui, és així. Vull dir... Exacte. Clar, tu això d'analitzar el futbol, perquè ho saps transmetre molt bé, tu això
que has anat guanyant pràctica a mesura que han anat passant els anys? Has estudiat per ser entrenador o alguna cosa, o no? Tot ho has fet amb el que has vist de futbol i has anat aprenent? Bàsicament és aquesta segona cosa, amb el que he vist. Miro molt futbol des de sempre. Abans de dedicar-m'hi, fins i tot m'organitzava l'agenda del cap de setmana i quan no tenia responsabilitats familiars en funció d'això. És a dir, jo em feia un planning del dissabte i un planning del diumenge i podia veure tranquil·lament 10 o 11 partits de futbol. 10, dissabte i diumenge. Sí, tranquil·lament, perquè molts els veien diferit. Val. I jo, amb això, era abans de dedicar-m'hi professionalment. Ara em veig menys. Ara que m'hi dedico professionalment, em miro menys. Vaig llegir que 9 hores al dia analitzant futbol o mirant futbol. Això una entrevista, que pot ser que ho deies. És veritat o no? En una que em van fer els companys del Cap Gros. Sí, en aquella època sí. En aquella època sí. Justament, és que és curiós, abans de dedicar-m'hi professionalment és quan millor m'ho passava fins i tot i ho feia pel meu compte, saps? Sense després rebre cap recompensa econòmica ni de cap altra mena que no fos la meva pròpia satisfacció personal d'haver vist partits al cap de setmana i jo apuntar-me a les meves coses, de com jugaven els equips, dels jugadors que m'havien impressionat i anar-m'ho apuntant a les meves llibretes. Això ho feia mentre jo estava, diguéssim, a Mataró Ràdio, abans d'entrar a TV3, Catalunya Ràdio, Movistar i etc. No? Em dedicava a això. Ara he perdut el fil de la pregunta que m'havies fet, no sé si era aquesta concretament. Sí, bàsicament això i que si tu... a tot el que has anat aprenent tàcticament, ha sigut anar mirant partits, no? Això, i sí que vaig fer un curs d'entrenador, però perquè jo vaig entrenar durant unes temporades a un equip de futbol base d'aquí a Mataró, feia d'entrenador de futbol base, i per poder-ho fer havíem de fer un curs d'entrenador, que el vaig fer, i després a mi m'agrada molt escoltar i aprendre de la gent que en sap. Llavors, per exemple, en aquella època, que jo també estava a Mataró Ràdio, vaig fer molt bona amistat amb l'entrenador del juvenil del Mataró, que es diu Abel Mourelo, que en aquella època el Mataró competia amb Barça, Espanyol, el Mataró juvenil. Sí, ara... I ara no. Segona catalana, que està a la lliga del meu poble, imagina't. Quin és el teu poble? L'Ametlla del Vallès. Hòstia, és veritat. De fet van venir aquí, sí. I van venir, no sé, eren 15 hooligans animats. Sí, els conec. Sí. Els de la Xangora aquí negra, Sí. De fet van guanyar. I han salvat la temporada, perquè van començar com fatal, Van començar fatal i ara estan lluitant per la promoció d'ascens, que són els 5 primers. Sí. I jo, el capo de la Xangora aquí negra és un bon amic meu, el conec d'aquí al barri, de l'Havana de Mataró. De fet, em fa els entrepans ell. No és conya, I em serveix la cervesa de mitja tarda i de fet els hi vaig fer un vídeo jo de motivació per començar la temporada. Els hooligans de Mataró em van demanar posar la veu a un vídeo, els hi van fer una sorpresa als jugadors que els hi van posar venes als ulls, van tancar les llums de l'estadi, del camp, i els van fer estirar la gespa i pels altaveus sonava la meva veu amb un missatge i una música així èpica de fons. Una cosa que no va servir absolutament per res perquè vam començar la temporada perdent absolutament tots els partits. Però va ser curiós. Doncs això que et deia, l'Abel Mourelo, que ara està a Corea del Sud, l'Abel Mourelo, i després ha voltat món. Per exemple, va ser assistent de Carlos Corberán, que ara està al València com a primer entrenador. Doncs Corberán havia estat a l'Olympiacos i el seu ajudant era Abel Mourelo. I també va estar amb Manolo González, per exemple, que ara està a l'Espanyol. Ha estat amb molts entrenadors, diguéssim que mai a primera fila, però és un tio que viu el futbol amb una passió, una intensitat, i te l'explica, i t'ho explica d'una manera que, increïble. Jo anava a dinar amb ell molt sovint i estàvem hores i hores parlant de futbol. I ell per mi és un dels meus mestres futbolístics perquè em va ensenyar a veure, analitzar el futbol d'una manera diferent, a fixar-nos en coses que de vegades et passen per alt, perquè si tens una mirada més superficial no hi arribes, i Abel Mourelo em va educar la mirada futbolística. Val. Ara, després de repassar una mica els teus inicis, per què el Bayern, passem a parlar precisament del Bayern i del futbol alemany. En primer de tot et vull preguntar com estàs veient aquest any la temporada del Bayern. Bé, és a dir, molt millor que la passada, en Tuchel, que per mi va ser una gran decepció per la seva proposta i idea futbolística. Amb Kompany jo crec que l'equip ha tornat a tenir moments de joc molt dominant, que és el que esperes del Bayern, que sigui un equip ofensiu, agressiu en la pressió, desinhibit, amb una força, una fortalesa, que et supera els rivals, que l'ofega en la sortida,
que no el deixa respirar. Doncs aquesta temporada hem vist partits així del Bayern de Company. Que passa que, i això pot passar, ha tingut mala sort en aquest tram final, que ha caigut mitja plantilla lesionada. Llavors, per la seva manera d'entendre el futbol, sense jugadors com Upamecano o Alphonso Davies, sobretot aquests dos, també hi ha el cas de Musiala o l'absència de Koeman, etc. Però Upamecano i Davies són fonamentals per jugar el que vol jugar Company. I sense ells ha hagut de matisar la seva proposta i amb això no n'hi ha hagut prou per sotmetre l'Inter, tot i que al final acabes xutant 40 vegades al llarg de l'eliminatòria i amb una mica més de punteria haguessis pogut passar. Però ja es veia que no era el mateix Bayern dels grans moments d'aquesta temporada quan estaven tots bé. Clar, això tu has de planificar a l'hora que fas la plantilla, però no és fàcil tenir dos substituts d'Upamecano i Davies del seu nivell i sobretot també de les seves característiques, del seu perfil, que són molt indicats per jugar el que vol jugar Company. I a més és que jugues amb una defensa que no sé si era Dyer, Kim Min-jae, que no sé què li ha passat, Stanisic i Laimer, que és una defensa que te la firma a l'època Covid. Mira, et dic, ostres, han agafat un brot de coronavirus i han de jugar aquests, però és que si no, és que poc lluny arribes així. Per tu és una bona temporada la del Bayern, tenint en compte que al principi només guanyarà la Lliga? Sí, és una bona temporada perquè jo, més enllà dels títols, també valoro el que és el projecte esportiu i el que veig en quant a idea al camp. Llavors, per exemple, el Bayern de Niko Kovac en la 2018-2019 va guanyar Supercopa, Pokal i Lliga. Va fer el triplet nacional, per entendre'ns. I va ser una bona temporada, perquè si fas doblet més Supercopa, que a Alemanya no importa a ningú, però bé, s'ha de sumar, és una bona temporada perquè has fet títols. Però el joc de l'equip era molt pobre. Era tan pobre que el Bayern va portar Hansi Flick pensant, si les coses van mal dades, tenim un home capaç d'agafar el relleu de Kovac. I així va ser. I així s'explica la història després amb el sextet de Hansi Flick. Però, en canvi, aquesta temporada, que només caurà la Bundesliga, només entre cometes, perquè al final a Alemanya diuen que és el títol més honest, la Bundesliga, perquè l'has de jugar cada setmana i al final les lligues les guanyen. És la competició que et medeix, sí, la regularitat és al final el que et diu on estàs. Clar, vas quedar fora de la Pokal en un partit contra el Leverkusen, que venia de fer doblet, i en el qual doncs, vas quedar amb 10 de seguida, i així va ser millor que el Leverkusen, i vas poder guanyar-lo, el perds 0-1, mala sort. I després, el recorregut a la Champions, és veritat que a la fase Lliga el Bayern va tenir alguns moments inestables, amb algunes derrotes sorprenents, per exemple, al camp del Feyenoord. Sí, és veritat. Però al final... Aquell partit... Però al final... Sí, aquell va ser un partit, un molt mal partit del Bayern. També va tenir moltes ocasions, el porter rival Biglow en va treure 4 o 5 de claríssimes, però cada cop que et sortia el Feyenoord t'arribava molt fàcil a la teva àrea. Sí. Van ser unes setmanes en les quals el Bayern no va acabar de calibrar bé la pressió agressiva, l'equip no estava amb la mateixa tensió física mental per poder fer bé aquesta pressió tan alta després de perdre la pilota. I bé, i després en aquest tram final, que allà diuen que les baixes no són excusa, i el mateix Company ho diu, és que a mi m'és igual haver tingut lesionats. El nostre objectiu era arribar a la final i guanyar-la. Però jo ho haig de valorar també, no només com a aficionat del Bayern, sinó com a analista, no? D'un equip perd jugadors tan importants i no pot jugar el mateix. És que sense Upamecano i Davies no pots jugar a 70 metres de la teva porteria, perquè Dyer és un defensa lent, Kim és un central molt salvatge i que tàcticament ha de millorar moltes coses. A més, la seva excusa és que ha tingut problemes a l'Aquiles durant tota la temporada. Ha jugat amb molèsties, però vaja, hi ha molts jugadors que juguen amb molèsties, no només Kim Min-jae. Jo crec que al final és una bona temporada per això, perquè l'equip torna a tenir una idea que casa amb el que ha de ser el Bayern, més enllà de la Bundesliga. Per tant, valores el paper de Company, que ha estat bo. I tenint en compte que Company, la seva trajectòria com a entrenador tampoc és que fos un entrenador top, perquè la temporada passada estava al Barley i el va baixar. Així que tu consideres que el belga ha fet una bona temporada? Sí, a mi m'agrada molt Company.
va tenir l'experiència a l'Anderlecht, al principi fins i tot com a jugador d'entrenador. El Barley va aconseguir l'ascens amb rècord de punts, però és veritat que després no el va poder mantenir a la Premier. I el Bayern, jo el que valoro d'ell és que és molt fidel a la seva manera d'entendre el futbol, que va amb aquesta idea fins a les últimes conseqüències, que ho ha sabut transmetre als jugadors, que la seva exposició a les rodes de premsa és impecable, mai té una excusa, sempre defensa els seus, els jugadors, mai els exposa, assumeix la responsabilitat, assumeix la crítica. El veig un personatge, un líder fort i amb les idees clares i que s'ha integrat molt bé també en la cultura de club, que això és molt important al Bayern. Ell sap què és el Bayern i què representa a nivell històric per la regió, per Baviera, també s'ha adaptat molt bé i tot això em fa ser optimista pel futur en quant a Kompany. Després al Bayern hi ha altres coses que tenen més a veure amb la directiva, amb si ara l'encertarem o no en aquest mercat de fitxatges, si vindrà Florian Wirtz o no, i altres qüestions que cal afrontar quant a renovació de plantilla, algunes renovacions que jo no veig clares, com per exemple la de Leroy Sané, però la figura de Kompany, per mi, és important al club i cal mantenir-la, perquè un dels problemes que ha tingut el Bayern en les últimes temporades és que ha anat cremant entrenadors a una velocitat. Sí. A Nagelsmann després de Flick hi ha hagut Nagelsmann, Tuchel i ara està Kompany, no? Clar, un club com el Bayern, que és molt estable, doncs et sorprèn que passi això. Sí. Exacte, tu ho has dit, el Bayern és molt estable. De fet, recordo quan Johan Cruyff va arribar al Barça com a entrenador, finals dels 80, la primera entrevista que li fan a TV3, ell posa d'exemple el Bayern i diu, la meva aspiració és que el Barça sigui com el Bayern. Què vols dir amb això? Diu, doncs que és un club molt estable. És a dir, la majoria de clubs tenen alts i baixos. Ara estan molt bé, a la cop i volta estan al pou i després tornen a treure el cap. El Bayern no ha de tornar, diguéssim, perquè sempre hi és. Sempre hi és. És un buit, sí, això és veritat. Sí. Sempre pot guanyar la Bundesliga, quarts de final, semifinals de la Champions de manera permanent, sempre jugant les eliminatòries, etapes decisives de la competició, guanyaràs més o menys, però sempre està allà el Bayern, no? Aquesta estabilitat, que això també té a veure amb una estabilitat a nivell de direcció del club, i s'havia perdut aquesta estabilitat a nivell d'entrenador, que hi ha hagut entrenadors que han durat més al Bayern, no sempre han durat molt, però entrenadors que han pogut marcar on era el club, no? Com Otmar Hitzfeld, per exemple, per no remuntar-nos més enllà als anys 70, però vaja, que Kompany ha fet mèrits per dir, ostres, és el nostre entrenador i ho ha de ser durant els propers 3-5 anys. Això que destacaves de les renovacions que has parlat, jo et volia preguntar, t'ha indignat la no renovació a Thomas Müller o les formes com ha actuat la Junta del Bayern? No, és a dir, jo penso que Müller, ja des d'un punt de vista esportiu, ja no tenia sentit que continués al club, perquè la seva aportació, més enllà del que suposa a nivell del seu carisma, l'aportació sobre el camp és més aviat minsa. Llavors penso que era un moment també per afrontar l'hora dels adeus. A més, hi ha el tema del salari, els jugadors del Bayern cobren molt, sí. I el Bayern cobren com molts altres clubs grans, però en el cas del Bayern, clar, s'ho miren tot tan amb lupa que no poden acabar un exercici econòmic amb deutes, intenten no demanar crèdits, etc. Llavors, si vols apostar per jugadors del nivell de Florian Wirtz, doncs necessites fer espai també a nivell de massa salarial, i alguns contractes últimament s'havien renovat per sobre del seu valor real de mercat, no? I el Bayern amb això s'hi ha posat a fons per revisar-ho. El tema és que, clar, Max Eberl, que és el directiu de l'àrea esportiva, en una entrevista a la televisió alemanya, va venir a dir que si Müller tenia ganes de continuar s'arribaria a un acord ràpidament, com deixant la decisió en mans del jugador. I després no va ser així. Després, quan Müller es va reunir amb el club li va fer veure que era millor això, a l'hora dels adeus, i tindràs les portes obertes sempre, però volem enfocar la política esportiva i econòmica d'una altra manera. I llavors, en realitat, ha sigut una decisió del club. I clar, això li va saber greu a Müller, i així ho va explicar. Però després, Eberl s'ha disculpat, Uli Hoeneß, que segueix sent el pater familiars del club, també ha reconegut l'error, i s'han disculpat. I al final, és una cosa que m'agrada molt del Bayern, que reconeixen l'error, hi ha un esperit crític que és molt important. Jo penso que és una cosa de cultura de país, fins i tot, l'esperit crític. Hòstia, l'hem cagat, ens hem equivocat, em vaig precipitar fent aquestes declaracions, no va ser així i em sap greu. I Müller també obertament diu, hòstia, a mi em sap greu perquè m'hauria agradat continuar, però no hi ha mala sang entre nosaltres,
Vull dir, ens estimem, és el meu club i serà per tota la vida. Per tant, cap problema en aquest sentit. I el tema de les renovacions aquest any sí que havien de renovar molts jugadors, Musiala, Kimmich, Alfonso Davies, no? Crec que també acaba el contracte. Sí. Ara falta només Sanet, no? Entenc d'aquests jugadors així que acabessin contracte o hi ha algun més? Bueno, hi ha el cas d'Eric Dyer, també. Dyer, és veritat. Sí, però Dyer té un rol secundari Una altra dimensió. Sí, exacte. Sí. Ho ha fet bé, Dyer, és a dir, és un jugador també que s'ha integrat molt bé i com a quart cinquè central de plantilla a mi no em fa nosa. Amic de Harry Kane, dels Spurs, que s'hi quedi. Això també. Que això, mira. Sí. No, però molt bon tio, molt intel·ligent, Eric Dyer, també. A més, he parlat amb periodistes que l'han entrevistat i que el coneixen personalment i sempre me n'han parlat molt bé i es nota que té una cultura diferent d'altres jugadors que estan només per les seves històries. Ara et volia comentar una cosa, Val, que abans de fer l'entrevista he vist. Des de la darrera Champions que guanya el Bayern l'any 2020, s'han gastat 606 milions en jugadors i n'han ingressat 406 milions. Val? Això et queda un gas net de 200 milions negatius. El Bayern ha fitxat bé aquests últims anys perquè jo tinc la sensació de que no ha estat així, excepte Kane, Olis, Upamecano, la resta de fitxatges a mi m'han semblat bastant normalets i que no han rendit com s'esperava. Sí, a veure, Michael Olise és un gran encert, Harry Kane també, però això ja ho sabíem tots, no? Que és un davanter que et farà 30 gols per temporada en condicions normals. Sobretot l'encert de Michael Olise, que és el meu futbolista preferit ara mateix, és extraordinari l'encert. Això fora de sèrie. Sí, és un jugador que reuneix plasticitat, elegància i efectivitat, que no és gens fàcil, perquè cada partit fa 3-4 passades valor gol pels companys, després es desaprofitaran o no, però és que té una visió de joc i una qualitat tècnica extraordinària, Olise, i és molt agradable de veure, és a dir, sembla que floti pel camp. Sí, és molt plàstic, sí. Sí, com es mou, com controla la pilota, com gira, i després, clar, si tot això només fos ornamentació, diries, no serveix de res, però després de tot això dius, ostres, ara fes aquesta passada, i el tio va i la fa, o te la millora, tu veus una cosa des de la tele i ell, clar, des del camp, que encara és més difícil, en veu una altra i dius, ostres, que ets molt bo, Ulisses, ets molt bo. Però vaja, que sí que ha sigut el gran encert, però com deies també hi ha hagut errors notables. Per exemple, el fitxatge de Brian Zaragoza no només s'ha de valorar el potencial que tu creguis que pot tenir el jugador, sinó també altres qüestions més personals, no? Si arriba allà i no sap ni Guten Morgen, doncs la cosa es complica. Sacha Boey, per exemple. Sí, aquest jugador sí, m'ha decepcionat molt. Jo m'esperava molt d'ell i és que pràcticament no ha tingut protagonisme. Completament desconnectat. El veus com si no hagués aterrat encara. Quan entrena, com que podem veure els entrenaments de vegades, quan entrena, després dels partits, el veus com desconnectat de la dinàmica de l'equip i quan juga també despistat. I jo li havia vist partits bons al Galatasaray, però de moment no ha acabat d'aterrar. Kim Min-jae no està funcionant, tot i que, clar, ve de ser el millor defensa de la Lliga Italiana amb el Nàpols i dius, ostres, és un bon fitxatge, però porta 2 temporades que ha tingut bons moments, però no la regularitat necessària. Palhinha no ha funcionat tampoc amb Kompany, ha tingut molts problemes. Aquest suposo el problema jo crec que és més de l'entrenador, no? Que no s'ha adaptat bé al tipus de joc que potser vol l'entrenador, perquè Palhinha en un altre context és un molt bon jugador. Suposo que aquí el Bayern li deu costar això. És que... Clar, el Fulham ho ha de demostrar que és molt bo des d'un punt de vista defensiu, per escombrar, per recuperar pilotes, físicament és molt fort. El Bayern ha tingut problemes de lesions i de malaltia també, però després quan ha jugat, clar, tarda massa a pensar en pilota i en equips que volen ser tan dominants és fonamental ser molt àgil mentalment. Clar, tu veus jugar a Pavlovic i veus que la seva agilitat mental és molt superior a la de Palhinha, perquè controla, pum, ja té la jugada al cap. Mentre li ve la pilota, ell ja sap què farà, si necessitarà un toc per connectar amb l'interior, si controlarà per allunyar-se de la marca i després fer la passada, o un canvi d'orientació, té tot el mapa del partit al cap i reacciona molt ràpid Pavlovic en pilota. I en canvi Palhinha, veus que li arriba, fins que no ha controlat i té la pilota ben domada, li costa la seva estona, el poden pressionar millor, li costa més girar, connectar amb els companys. Clar, per la idea de Kompany funciona millor un perfil Pavlovic. De cara a l'any que ve, tu, si fossis el director esportiu del Bayern,
quins canvis faries i quins jugadors fitxaries? Evidentment, ja m'has deixat anar el nom de Florian Wirtz, que qui no el vol, però quins altres jugadors incorporaries de cara a l'any que ve pel Bayern? Doncs intentaria fitxar un central, preferiblement esquerrà. Val, ja sé, I jo havia ja sé per on vas. Per què? A veure, per on? Huijsen, no? Entenc. Clar, és una molt bona opció, però aquí també haig d'intentar ser realista. Que això no sigui el PC Futbol antic dels 90 o una manager del FIFA, que al final tu fas els teus traspassos i acabes podent fitxar qui vols, no? Sí. Al final sempre té un punt d'irrealisme, tot i que es vulgui afinar. Però, clar, la clàusula de Huijsen és d'uns 55-60 milions i, clar, si vols fitxar Florian Wirtz, després has de calibrar molt bé quines seran les següents incorporacions, perquè els diners al Bayern són finits. Al final has d'intentar equilibrar i potser sí que pots gastar-te 200 milions, però n'hauràs d'ingressar uns 125 o 150 en traspassos i no te'n pots anar molt per sobre dels 170-200 milions. I Florian Wirtz, que pot costar tranquil·lament ja uns 120. Sí. Llavors, clar, sí, podies posar la resta a Huijsen, però penso que encara hi hauria alguna necessitat més. És a dir, Florian Wirtz, si bé, seria ja, jo ja dono l'estiu per bo. Ajuntar-lo amb Musiala i Olise és, com a mínim, tu passaràs bé, saps? Amb aquests tres al camp, saps? Amb aquests tres al camp ja serà... I sobre jugadors joves, que això seria molt bo. Exacte, per tant, hòstia, tant de bo vingui Florian Wirtz, em faria molta il·lusió. Però clar, pensem que són uns 120 milions, pensem aproximadament, no? Te'n queden com a molt 80. I penso que no només necessites un central, si pot ser esquerrà, sinó també un extrem per jugar a l'esquerra i un relleu de Kane, és a dir, un nou de perfil diferent que pugui jugar quan Kane no hi sigui o donar-li descans. Aquestes serien les necessitats principals, perquè ja ve Tom Bischoff, lliure del Hoffenheim, que penso que és un migcampista amb un nivell tècnic molt bo, interessant, esquerrà. De fet, em recorda com fa les passades, em recorda Toni Kroos una mica, tot i que Kroos és dretà, o era dretà. Però Bischoff li veig un futur bastant interessant. Llavors, com a migcampistes ja està Kimmich, Pavlovic, Bischoff, es quedarà Goretzka, que bé, en podríem parlar, però que no em molesta la plantilla, tot i que no és del nivell dels altres, és un perfil molt diferent. Tens l'opció de Konrad Laimer. Per tant, ja vendries, suposo, a Palhinha, no? Perquè no t'encaixa amb el sistema de Company. Em sap greu perquè, ostres, ho va fer tot per... Sí, ho va fer tot, és veritat, que no... El van deixar tirat, no? Que no el van poder fitxar al final. L'estiu anterior no va entrar el fitxatge per segons, no es va arribar a un acord amb el Fulham, i ell havia passat la revisió mèdica i a última hora el Fulham no va trobar un substitut i va dir no podem traspassar a Palhinha. Va esperar un any, ha vingut al Bayern, sempre paraules molt boniques cap al club. Em sabria greu, però clar, futbolísticament i seria un traspàs que et pot permetre ingressar 30-35 milions, potser, d'un equip de la Premier que tranquil·lament, no? Que el vulgui repescar perquè la Premier al Fulham ho feia molt bé. Llavors, jo no renovaria Sané, això per començar, i el Bayern no ho farà, no renovaria Sané, però el Bayern, al·legant que sabia reduir-se el sou gairebé un 50%, que ha refusat ofertes de l'Al Ittihad d'Aràbia Saudita, que li multiplicava per 4 la proposta del Bayern i que li fa molta il·lusió quedar-se i que en aquests últims partits ha fet gols, al final el renovaran. Però jo no el renovaria. Jo no renovaria Sané i, per exemple, pujaria al primer equip a Lennart Kahl. Lennart Kahl és un jugador de 17 anys, esquerrà, un extrem que és un dimoniet, condueix amb la pilota enganxada al peu, tècnicament molt bo, centre de gravetat baixet, gira, dribla... Molt bona pinta, però clar, has de confiar en aquests jugadors, si no al final se te'n van o no poden demostrar tot el talent que tenen. Jo ja tindria Olise i Lennart Kahl d'extrema a la dreta, per entendre'ns, amb Wirtz, Musiala, com a jugadors per zones interiors, i Gnabry es quedarà una temporada més perquè vol acabar contracte, i aquí ens faltaria un extrem a l'esquerra. Tens Coman, però clar, Coman està més a la infermeria que als terrenys de joc, no? Sí, o tu el vendria. És molt bo, Coman, sí, és molt... M'agrada molt. Però sí, és el que dius tu. I jo penso que ja s'ha acabat una etapa de Coman, que ho ha fet molt bé el Bayern. Exacte. I de fet, fa tota la pinta que marxarà, no sé si a Aràbia Saudita o a la Premier,
però marxarà i el Bayern espera ingressar uns 40 milions aquí. Llavors Mathys Tel també el volen vendre, no ha acabat d'explotar com semblava, tot i que a mi m'agrada molt, no ha acabat de trencar, diguéssim. Per tant, ens faltaria un extrem per jugar a l'esquerra, tot i que, evidentment, poden jugar Olise, Musiala i Wirtz, els tres, i llavors pots, per exemple, Musiala fer que vagi de fora cap a dins per trobar-se amb Wirtz i jugar els tres i ara el Harry Kane. Però per tenir més o menys tots els rols a la plantilla em faltaria un extrem més pur de banda esquerra i un substitut de Harry Kane a banda del central. Jo del central esquerrà havia pensat en Aymeric Laporte, que està a l'Aràbia Saudita. Sí, volia tornar a Europa, no? Ja s'havia sonat pel Madrid i això. No seria una mala I queda un any de contracte, potser ja ha fet els diners que esperava fer i si ve el Bayern, ostres... Seria una bona opció, sí, una low cost, sí, no fitxes exacte. Huijsen, sí. Huijsen molaria, però clar, una low cost seria Aymeric Laporte, jo sé, 20-25 milions. Ja tens a Upamecano, Dyer, Laporte, i aquí hem de veure si segueix o no Kim Min-jae, que també és una possibilitat que marxi. Que ha estat lesionat. I Ito, exacte, quan torni, que té, exacte, s'ha trencat el metatars per tercera vegada, també mala sort. 3 vegades s'ha trencat el dit del peu, el metatars, vaja. Llavors sí, exacte, tindries 2 centrals esquerrans, si vols Laporte, Ito, Upamecano, Dyer, pots fins a traspassar Kim Min-jae, o si et quedes amb Kim Min-jae, Ito et pot fer el rol de suplent d'Alfonso Davies, perquè també pot ser lateral esquerre, tens un lateral central esquerrà a Ito. Alfonso Davies, Guerreiro li queda un any de contracte, pots intentar vendre'l si... Bé, pots fer mans i mànigues aquí, però... Sí. Però bàsicament les meves prioritats serien... Sí, pots fer aquests 125-150 milions, jo fent els meus càlculs penso que el Bayern es pot treure, amb traspassos de jugadors com Koeman, Tel, Palhinha, Kim Min-jae i alguna cosa més. Potser Sacha Boey i Brian Zaragoza. Al final ja arribes a aquestes quantitats, segurament. I si te'n vols gastar, o sigui, te'n pots gastar uns 200, seria Wirtz, jo faria Aymeric Laporte com a opció més low cost de central esquerrà, i aquí em faltaria el nou pla B per Harry Kane, sí, i un extrem esquerrà, o al final potser no en tens per tot i has d'intentar trobar una figura que pugui fer les dues coses, per exemple Nkunku. Un Christopher Nkunku que sonava, un jugador d'aquest perfil. Jo hagués volgut Marmoush, però es va escapar. Marmoush era molt bona opció, i tant. N'hi ha un al Wolfsburg que m'agrada, que es diu Mohamed Amoura, que també pot fer les dues coses, però és un nivell bastant inferior, però ha fet bona temporada. Llavors també tens Nick Woltemade de l'Stuttgart com a possible pla B per Harry Kane, que també se n'ha parlat. Bé, aquests 2 últims fitxatges em costa més definir-los, però tinc clar que seria un nou diferent a Kane i un extrem pur, o, si no hi ha prou diners, un jugador que pugui fer les dues coses, que pugui ser un nou o que pugui ser un extrem de banda esquerra, a part de Wirtz i a part d'un central esquerrà. I la porteria no la tocaries? No, jo aquest estiu no, perquè Neuer continua una temporada més i Jonas Urbich ha estat molt bé en aquest tram final de temporada. Per tant, tu apostaries per Urbich, una vegada Neuer abandoni el Bayern? De moment crec que s'ho mereix perquè ha demostrat que té molta personalitat, que juga molt tranquil, i això és molt important en un porter, que no tremoli, que faci sentir confiança als defenses, i Urbich juga com si tingués 35 anys, ja té 21. Ja sé que no és el més important en un porter, però amb els peus, no t'exigero si et dic que és un dels millors del món o el millor del món, és increïble, Urbich amb els peus, amb la dreta i amb l'esquerra, perquè li és igual una cama que l'altra. Una potència a l'hora de fer canvis d'orientació o jugar amb els allunyats, però també de trobar solucions més de jugadors que estan més a prop per saltar pressió del rival. Pum, pilota al peu, supera pressions amb la pilota. És molt bon això i és molt important al Bayern, i també sap defensar l'esquena dels centrals, que és una cosa també fonamental quan vols jugar amb la defensa a 70 metres de la teva porteria. Sí, perquè en això Urbich és molt bo. Sí, perquè no hi ha les excursions mítiques que s'ha fet sempre. Sí, fa increïble. Recordo un partit del Mundial 2014 amb Alemanya contra Algèria, 8ens de final, que va salvar 4 o 5 gols amb excursions gairebé fins al mig del camp per frenar contraatacs. Doncs Urbich és una mica aquest perfil. És molt àgil també sota pals. És veritat que de vegades no bloca prou. Per mi és molt important que els porters sàpiguen blocar, que bloquin allò que han de blocar. Joan Garcia de l'Espanyol, per exemple, és molt bon això. Hi ha altres coses, però és el que més m'agrada de Joan Garcia, que bloca molta pilota, i Urbich no tant, i ha de millorar en això. Però penso que en aquests partits que ha jugat, també de Champions contra l'eliminatòria, contra l'Inter, etc., ha demostrat que té nivell per confiar en ell. Si no, jo fitxaria Joan Garcia, però
Però penso que no, que s'han de destinar diners a altres zones, les que et deia abans. I el Bayern creus que hauria d'apostar més per la cantera? Perquè els ha donat els seus fruits els últims anys, que si Pavlovic, Musiala, bueno, ja fa més anys, però per exemple Kimmich, el nano aquest jove que m'has dit que fa molt bona pinta, l'extrem aquest dretà que dius... Lennart Kahl. Lennart Kahl. Clar, creus que hauria d'apostar Sí. més? Urbic no ve de la No, cantera. i Kimmich tampoc, de fet. No, Urbic l'han Bueno, fitxat del Colònia. val, és veritat. És veritat, sí, I Urbic. Kimmich va venir després d'estar a Leipzig, cedit per l'Stuttgart. Val, ostres, Kimmich jo pensava que havia estat al No, Bayern. no. Val, però dona la sensació que al Bayern els hi han anat sortint jugadors que si aposten segurament que traurien els seus fruits, no? Últimament, només Pavlovic i Stanisic. Els dos de Múnich, els dos... Ja està, sí. I són dos jugadors. Sí, Stanisic a mi em sembla un gran jugador de plantilla. Pot jugar-te de lateral dret, a l'esquerra, central, molt sòlid, un futbolista molt sòlid, que juga molt concentrat i s'identifica amb el club, importantíssim. Però sí que és veritat que, clar, quan tu apostes pel campus i dius que és la resposta a la bogeria del mercat, perquè el Bayern no pot cada any gastar 100 milions en un jugador, això ho pot fer de tant en tant, ho va fer amb Kane i ho vol fer ara amb Wirtz, però intentarà no fer-ho fins d'aquí 10 anys, si pot ser. Doncs dius, la meva resposta a aquesta bogeria és construir el campus, 75 milions, quotes dels socis, i a partir d'aquí tenir unes instal·lacions per realment aconseguir nodrir el primer equip de jugadors fets a casa. Però això s'ha estancat una mica últimament, no acaben d'arribar aquests fruits, perquè al final aquest pont entre el campus i el primer equip també passa per les urgències que tingui l'entrenador. Si l'entrenador sent que la seva posició està qüestionada i que si no arriben els resultats saltarà, al final segurament no serà prou valent per apostar per aquests joves talents. Per això és molt important que la figura de l'entrenador establir-la i si t'agrada Company, doncs donar-li la tranquil·litat de, ostres, ets el nostre projecte, tranquil, treballa, intenta integrar jugadors joves, de veritat, no passa res si perdem 2 partits seguits, ningú es tornarà boig. Llavors, mica en mica han d'anar entrant, perquè clar, si no juguen no pots veure el seu nivell. I Lennart Kahl per mi és un exemple bastant evident de jugador que té potencial primer equip. També n'hi ha un altre que es diu Wisdom Mike, que li falta fer-se una mica físicament, però aquest el va fitxar el Bayern del Borussia Mönchengladbach quan tenia 11 o 12 anys, i és una bogeria aquest jugador. Li falta fer-se físicament, però també és un dimoniet, un extrem molt hàbil, molt ràpid. Hi ha altres futbolistes que en els últims anys no han tingut la seva oportunitat i que han hagut de marxar. Per exemple, Angelo Stiller, que ara està a Stuttgart i ho està fent molt bé, de mig centre, internacional alemany. Clar, si li haguessis donat la seva oportunitat, potser no t'hagués fet falta fitxar a Palinha i haguessis pogut destinar els diners a un altre fitxatge o això. Treballar amb gent de la casa per mi és molt important i crec que és una de les grans mancances que té el Bayern com a club. Una de les poques coses que admiro del Barça és això, és a dir, el Barça de la Masia per mi té la millor escola de formació del món, amb diferència, i és increïble que jugador que surt, jugador que s'integra al primer equip i ho fa bé. Més enllà dels casos que són excepcionals com Covarsí o Lamine, no? Però qualsevol altre, Gerard Martín, ostres, no t'esperaves aquest nivell, i mira com està jugant. No. Ni tampoc de Caçador, és que Héctor Fort, la llista és infinita al Barça. Marc Bernal, que es va lesionar i tenia una pinta increïble al principi de temporada per ser el titular. Sí, clar, això, arribar a aquest nivell és difícil, no és cosa d'un dia, però el Bayern ha d'intentar treballar en aquesta línia, és a dir, això sí que es pot copiar del Barça o intentar copiar-ho perquè en aquest sentit és un exemple. L'hegemonia del Bayern per tu té data de caducitat? És a dir, veus un Borussia Dortmund, el Leverkusen o el Leipzig, que a priori té un múscul econòmic més important, mengen a la mateixa taula que el Bayern en els propers anys o no és viable? Dependrà de si el Bayern s'equivoca molt i de si els altres tenen més ambició de la que han mostrat últimament. El Dortmund, per exemple, tu sents els seus directius i ells estan cofois i contents sent els segons d'Alemanya. I ara ja ni ho són, perquè el Leverkusen els ha passat per davant, no? Però durant aquesta època en la que el Bayern guanyava lligues consecutives, 11, fins a 11 consecutives, la seva satisfacció era ser segons. I en canvi, tenen un potencial del club increïble, per l'estadi, per l'afició, un club històric. Però, de seguida, la sensació que tenies era fitxem jugadors que ningú coneix i quan exploten aquí, a la mínima els venem. Clàusules de rescisió bastant assequibles pels clubs que puguin venir,
i no treballar aquest vincle de, ostres, és que volem construir un projecte realment per competir contra el Bayern. I això és que ho deien obertament els seus directius. El nostre objectiu és ser segons. Bueno, si vols ser segon, doncs potser primer no ho seràs, però has de tenir molta sort, i potser al final seràs tercer o quart, o setè o desè. I és el que li està passant al Borussia Dortmund. El Leverkusen, jo penso que amb Carro, que és el seu CEO, espanyol, per cert, té un punt més de rebel·lia per intentar plantar cara al Bayern. El que passa que també és complicat, perquè a diferència d'altres lligues, per exemple l'espanyola és la més evident, on sempre hi ha hagut aquesta pugna lluita Barça-Madrid, a Alemanya sempre hi ha hagut el Bayern, històricament des dels 70, i com a mínim un altre equip que li ha fet ombra, però en aquella època. I després aquell equip ha començat a fer les coses malament, o li ha faltat ambició, o s'ha equivocat en la política de fitxatges, i ha fet una plantilla d'un nivell molt més baix i ja no ha pogut consolidar-se. Clar, la gent que s'ho mira des de fora diu, no, és que el Bayern sempre va fitxar els millors jugadors de l'equip rival. Bé, això ha passat alguna vegada, però no sempre és així, això ho fa tothom, perquè el Dortmund ha fitxat més de rivals que no pas del Bayern, no? Que li pregunten al Leverkusen, per exemple. És veritat, el Bayern va fitxar Lewandowski, Götze i Hummels del Dortmund, i anteriorment De Roberto i Lucio, per exemple, del Leverkusen, a principis de segle. Però no és per això, és que el Bayern té aquesta continuïtat en la direcció del club, amb Uli Hoeneß, Karl-Heinz Rummenigge, abans Beckenbauer, porten molts anys treballant bé, que han innovat en moltes coses que no existien al futbol alemany, començant pel marxandatge als anys 70, i clar, el Bayern té un gran ingrés, un múscul econòmic amb els patrocinis, a nivell comercial. Clar, té molts acords comercials molt potents. Clar, i Uli Hoeneß deia, bueno, no és culpa meva que Telecom ens vulgui pagar a nosaltres 30 milions a l'any i que el Bayern, la competència, n'hi ofereixi 10. Això és perquè guanyem. Com que guanyem, la gent es vol anunciar amb nosaltres, no? Es vol associar a nosaltres. I clar, això es va fent més gran. Per tant, si tu no t'equivoques, tens aquesta posició de privilegi que t'has treballat als despatxos i a la gespa, i si no la cagues molt, la seguiràs mantenint. Llavors penso que el Bayern s'ha d'equivocar molt i els altres han de tenir un punt d'ambició que no han tingut. Fins i tot el Leipzig, amb el seu múscul econòmic, al final què fa? Fitxa jugadors també molt joves. Sí, sí. I moltes vegades, ara Xavi Simons, per exemple, el van fitxar pagant 50 quilos, però ja pensant, bueno, paguem ara 50, però potser l'estiu el podem vendre per 80. Doncs així... No, i també li passarà això amb Sesco. Amb Sesco jo crec que li passarà el mateix. Sí, sí. Són clubs compradors, no? Venedors, perdó. Són clubs venedors i el Bayern, doncs no. El Bayern és un equip gran. I això que tu has comentat dels jugadors per exemple, els meus jugadors del Dortmund, Lewandowski, Götze, Hummels, algun recent més, Schüle, no sé si va fer Dortmund-Bayern o ha fet Bayern-Dortmund només. Bayern-Dortmund, el van fitxar del Hoffenheim. Això del Hoffenheim, és veritat. Però aquests jugadors, allà a Alemanya, com has vist aquest moviment de marxar segurament del segon equip més gran, que és el Dortmund, al Bayern? Això com ho veien? Pel que jo sé i pel que veig amb naturalitat. És a dir, és veritat que en el cas, per exemple, de Mario Götze, l'afició del Dortmund li va saber greu, li va fer ràbia, perquè no havia acabat contracte, el tenien com un jugador molt estimat. En el cas de Lewandowski ho van entendre perquè ja havia acabat contracte, se'n va anar lliure i ho van entendre de manera diferent. I el de Hummels també, perquè en el fons Hummels es va formar al Bayern. I ell va fer Bayern-Dortmund, ha fet Hummels, és a dir, ha fet 2 vegades el camí a la inversa i era un jugador format al Bayern. I Götze en el fons també era bavarès, vull dir, l'apreciàvem molt a Dortmund, però Götze és bavarès i també, al final, la majoria de jugadors alemanys, així com aquí la majoria de jugadors catalans volen jugar al Barça o espanyols volen jugar al Madrid o al Barça, doncs allà històricament la majoria de jugadors alemanys volen jugar al Bayern, saps? Ha sigut així tota la vida, perquè no hi ha hagut aquest segon poder de manera permanent, ha anat canviant. Borussia Mönchengladbach, Hamburg, Colònia, Dortmund, apareix el Werder Bremen però desapareix, ara el Leverkusen, també a principis de segle però després desapareix fins ara, és a dir, clar, allà el gran club històricament parlant és el Bayern i per un jugador alemany jugar al Bayern, i a més el club també ho ha cultivat molt això al llarg dels últims 50 anys, som el club nacional, no? Som el club on els millors jugadors alemanys jugaran perquè després serem la base de la selecció i així ha sigut des dels anys 70. Quin és el proper jugador que estigui jugant a la Bundesliga que ho petarà?
que tu vegis, ostres, li vegis un potencial i diguis, aquest tio nivell similar al de Musiala o Florian Wirtz? És difícil aquesta pregunta, I hauria de pensar, perquè no és tan fàcil. A nivell Musiala Wirtz és molt, molt Sí, difícil. és molt alt, però un jugador, ostres, Clar, que clar. el vegis que acabarà a un gran segur. I hauria de pensar una estona per intentar afinar el tret, perquè no és tan fàcil. Ara, així com altres vegades m'ha passat de dir, ostres, que quan vaig veure Musiala, per exemple, vaig dir, hola, però quin fitxada, aquest tio és boníssim. No sé, t'entra pels ulls, sí. O Wirtz, que clar, el Bayern el vol des que estava al Colònia. El Leverkusen el va fitxar de l'etern rival. Colònia i Leverkusen són eterns rivals, i Wirtz jugava al juvenil del Leverkusen, i ja el volia el Bayern quan jugava als juvenils. Però llavors va decidir Leverkusen perquè ho veia més fàcil per establir-se al primer equip i arribar al futbol professional. I ja es veia, quan veies a Wirtz a categoria juvenils ja flipaves molt amb ell. Ara ho veig més complicat, això, No sabria qui dir-te, perquè Voltemade té coses fascinants, el davanter de l'Stuttgart, però de vegades es desconnecta. El Leverkusen ara ha fitxat a Ibrahim Maza, del Hertha de Berlín, estan a segona, però que també fa molt bona pinta, un migcampista ofensiu que ja l'ha firmat el Leverkusen, i tinc moltes ganes de veure la temporada que ve. I hauria de pensar una estona més perquè no ho tinc tan clar. No et sabria dir, aquest segur. Bjorn Gittens, que ja s'ha establert una mica més un jugador top, tu li veus cara de futura estrella o no? Tinc dubtes en quant a constància i regularitat, que és molt important per arribar a l'elit absoluta, saber-ho fer cada cap de setmana, o gairebé cada cap de setmana, no tenir alts i baixos. I Gittens he vist coses molt bones, però també desconnexions preocupants. Llavors no me la jugaria amb Gittens. És a dir, podria pensar, si el meu equip necessita un extrem que jugui a l'esquerra, és anglès, ara un equip de la Premier potser és molt llaminent a fitxar Gittens i et pot sortir bé, però no et sabria dir, segur que serà un dels millors extrems dels propers 10 anys. No me la jugaria. De fet, me la jugaria en pocs ara mateix. Me la vaig jugar una vegada amb Messi, quan encara era juvenil i ningú el coneixia, i a Barça TV em van dir que em faltava molt futbol per veure, que no arribaria ni al primer equip, imagina't. Hòstia, et van dir això, en sèrio? Sí, t'ho juro. Jo era un xavalín, jo era quan feia pràctiques a Barça TV, te'n recordes que t'he dit? Sí. I em van enviar a veure un Barça juvenil contra Sevilla, d'una eliminatòria de la Copa del Rei. I Messi va guanyar el Barça 5-0 i Messi va fer 4 gols i el 5è es va driblar al porter i la va donar un company perquè marqués, que li feia vergonya marcar ell el 5è. I clar, jo vaig tornar a la redacció flipadíssim, saps? Acabo de veure el millor jugador, que serà el millor jugador del món, no sé què. I em van dir, però si físicament és molt feble, no arribarà ni al primer equip. Mira tal. I me'n recordo d'això, de vegades. Mare meva. O sigui, que potser Bjorn Gittens recorda una mica un Jadon Sancho, podria ser? Però en canvi, sí, pot ser, però Jadon Sancho és que li veia condicions en la seva primera època, boníssim. Era una barbaritat. Per mi era el jugador que més s'assemblava a Neymar, per aspirar a una versió molt similar a Neymar, perquè tècnicament desequilibri 1 contra 1, entesa del joc també, però li ha faltat també aquesta constància. No va escollir bé potser el moment de fitxar per Manchester United, jugador que va allà, jugador que li costa molt. Excepte Bruno, és que la resta... Sí, és l'únic, El United és ara mateix anar... És zero recomanable, sí. La Bundesliga, tu de les grans lligues, el rànquing a quina la situaries? És a dir... A nivell competitiu, només esportivament, Sí. Esportivament sí, perquè evidentment que tema massa social i això és de les millors lligues o la millor, però a nivell, si ens basem només en futbol, on la posaries? Històricament o en el present? El present. En el present? Sí, entre la tercera i quarta posició. O sigui, estaríem... Però clar, sí. Sèrie A i Bundesliga, no entenc? Sí, però és una comparació, és una classificació difícil de fer perquè normalment ens basem en els equips més importants i els que competeixen a Europa. Llavors, la meva teoria és els equips de la part baixa o de la zona mitja, de la zona tranquil·la, que no van a Europa, de la Bundesliga, per mi són molt més potents que els de la Lliga Espanyola. Però aquests, clar, no els pots comparar en l'àmbit internacional perquè estem parlant del 8è o del 9è al 18è, en el cas de la Bundesliga. O del 9è desè al 20è en el cas de la Lliga Espanyola.
Jo crec que si juguessin entre ells, per més de la Bundesliga, per plantilla, per idea de joc, són més potents normalment que els de la Lliga Espanyola. Però els que competeixen a Europa, clar, això al final són faves comptades, i és veritat que la temporada passada els de la Bundesliga i els de la Sèrie A van competir millor que els de la Premier i la Lliga Espanyola, per això al final van tenir 5 places a la Champions, però normalment no és així, normalment és Premier, Lliga Espanyola, frec a frec i tercera, quarta posició, actualment Bundesliga, Sèrie A. Perquè, clar, per mi el 70, la lliga més difícil i més competitiva era la Bundesliga, el 70. Però Sí, clar, això ha anat m'estic canviant. remuntant 50 anys enrere. Sí, Els 90, era la els Sèrie A. 90 la Sèrie A, indiscutiblement. Però aquests últims anys seria així, ho veig. Val. I és veritat, jo sempre he escoltat el tòpic, sobretot quan va que al principi de la pandèmia, que només es podia veure la Bundes, era la Bundesliga és una lliga on els equips defensivament són molt febles. Això és veritat? Perquè juga amb un estil molt ofensiu, no? Això és veritat o no? Bueno, és una visió reduccionista, de dir, com que es marquen molts gols, es marquen més gols de mitjana que altres lligues, els equips són molt febles defensivament. Jo crec que és un tema d'idea futbolística en general a la lliga, que els equips prefereixen no tancar-se, és a dir, els equips són més valents, per entendre'ns. Sí que contra el Bayern hi ha equips que prefereixen entregar la pilota i acumular-se a l'àrea, però també veus molts altres equips que no tenen els arguments del Bayern, que van a buscar-lo a dalt, o que quan es despleguen el contraatac arriben amb molts jugadors a l'àrea rival per acabar-te les jugades. Clar, què fa tot això? Doncs que al final els partits es trenquin molt més, és una lliga que vas molt més ràpid d'una porteria a l'altra, per tant hi ha més espais, per tant els equips grans ho saben aprofitar millor. Per tant el Bayern, si els partits es trenquen, té més possibilitats de fer gols perquè els seus jugadors són millors i sabran aprofitar aquests espais que t'acaben concedint els rivals, que són més desinhibits que els més fluixos de la Lliga Espanyola. A la Bundesliga normalment no es tanquen tant com equips de la Lliga Espanyola que entreguen la pilota al Barça, per exemple, i ja vindreu, no? Val. I ara sí que et volia preguntar a nivell social, Alemanya és un dels països que es viu més el futbol, perquè, ostres, els estadis, tu mires un partit de la Bundesliga, de la segona divisió a la tercera, i els camps sempre estan plens. Com és un ambient d'un camp a Alemanya? Perquè tothom sempre s'omple la boca dient Anglaterra és on hi ha el millor ambient del món del futbol. Però Alemanya no té res a envejar-li, i això és, jo també he escoltat molta gent que ho diu, que a Alemanya l'ambient és molt millor que Anglaterra, no? I tant, però no es pot ni comparar. Això t'ho explicarà Harry Kane, per exemple, que li van preguntar què és el que més t'ha sorprès de la Bundesliga, i diu l'ambient als estadis. Li diuen, però si tu vens d'Anglaterra. Diu, és que arriba i diu, és que no es pot ni comparar. Diu, és increïble. El que es viu a la Bundesliga en els partits de futbol és increïble. Ni la Premier ni cap altra lliga del món ho pot igualar, això. És a dir, els camps estan plens, però a més són aficions, la majoria, amb un sentiment de pertinença en el dia a dia molt gran. Això es veu, per exemple, amb els tifos que fan, que són fets a través del club, no el club que contracta una empresa i et fa un mosaic despersonalitzat com els que veiem aquí a la Lliga Espanyola o la Lliga Anglesa, que ni se'n veuen. Allà estan setmanes i setmanes preparant mosaics commemoratius d'un episodi històric del club que l'any 1946 va arribar a la final de no sé què, i et fan les reproduccions a escala normal dels jugadors d'aquella època, de l'entrenador, i això els aficionats ho estan preparant durant setmanes i mesos fins que ho poden portar al camp. Hi ha aquest component de l'aficionat ultra, que en el fons sí que els ultras poden ser molt nocius pel futbol, però també hi ha altres maneres de viure el teu club, que és una visió ultra, que no té per què implicar violència, agressivitat, ni posicions d'extrema dreta, al contrari. Hi ha molts grups ultras a Alemanya que són d'esquerres, que ajuden a la comunitat, que treballen a favor de la immigració, d'acollir els refugiats, d'estar amb els més necessitats, etc. I això crea una comunitat, un sentiment de pertinença amb el teu club, amb la teva ciutat, amb la teva zona, que després es respira als estadis. El fet de poder anar a veure els entrenaments que són a portes obertes, les activitats que preparen els clubs amb els seus aficionats, no sé, en el cas del Bayern, per exemple, fan les visites a les penyes per Nadal, o també fan un munt d'activitats. Tots els clubs estan sempre pensant com poden organitzar el seu dia a dia i l'activitat del club amb els socis i els aficionats en el centre de l'acció.
no són clients, són el batec del club. Vale. I això després fa que tinguin aquest sentiment de pertinença i que vegis aquests ambients als estadis, que no només és omplir-los, que els omplen sempre, sinó com es viuen els partits allà i aquest punt de pertinença que per mi és exclusiu o gairebé exclusiu entre les lligues grans, perquè després també hi ha el cas de Suècia, que és com la Bundesliga, però encara més anat de l'olla, però entre les lligues grans és que no hi ha ni punt de comparació. Els clubs són dels socis per la norma del 50+1, tret de les 4 o 5 excepcions que hi ha, i tot això et porta el preu de les entrades, l'horari dels partits, que tu te'n pots anar un dissabte a 3:45 de la tarda a veure un partit a l'altra punta del país i saps que aquell mateix dissabte, amb bons transports públics, arribes a la teva ciutat. Això no, aquí és inimaginable. Això aquí és imaginable. Clar, és això, que hi ha això que sempre es diu el futbol és de la gent, o sigui, a Alemanya realment és així. O sigui, el futbol realment és pel poble i no com aquí, que s'està convertint el futbol per les classes més altes. No? Es podria dir que, Sí. resumir que és així. I més que a Alemanya, una entrada no sé si val que són de mitjana 30 euros per anar a veure un partit, i els sous que hi ha aquí a Alemanya és que els sous que hi ha a Alemanya, els compares amb els d'aquí, és que per ells potser aquests 30 euros són per nosaltres com 10 euros. Sí, això, és així. És que això els clubs alemanys sí que ho tenen. No, sí. I també et volia... És així. També tema a Alemanya, l'escola d'entrenadors els últims anys han tret molt bons entrenadors i han apostat, no sé si va començar el Hoffenheim amb Nagelsmann, a apostar per entrenadors molt joves. Això, després de l'invent aquest de Nagelsmann, ha començat a passar més i a Alemanya hi ha bastants entrenadors molt joves, no? Sí, exacte. Aquesta és una altra particularitat del futbol alemany dels últims anys. No sempre ha sigut així, però en els últims anys sí que és veritat que no importa tant el que tu has fet com a jugador, sinó la teva formació com a entrenador i les teves idees i la teva vàlua. El cas de Nagelsmann és el més significatiu, no? Com a jugador no va arribar mai a ser professional i ara és l'entrenador de la selecció i després de passar pel Bayern. Per què? Perquè el seu mètode era atractiu, era bo, en sap un munt i ha pogut triomfar d'això. Bé, abans fins i tot Jürgen Klopp tampoc va ser un gran futbolista, va ser jugador de segona divisió, sobretot al Mainz. Allà mateix li van donar l'oportunitat, després al Dortmund, i ja coneixem tots la seva trajectòria. O el cas de Sebastian Hoeneß, per exemple, últimament, que és el nebot d'Uli Hoeneß i el fill de Dieter Hoeneß, que entrenava categories inferiors del Bayern, va guanyar la tercera divisió amb el filial del Bayern i després l'Stuttgart li ha donat la seva oportunitat, l'ha classificat a Champions i ara té un projecte molt atractiu allà, jugarà a la final de Copa d'aquí uns dies contra el meu estimat Arminia Bielefeld, que estic completament obsessionat amb aquest club, Andreu. Això també és una història molt maca d'aquest any. T'ho vull preguntar, com has vist això de l'Arminia, que fa res 2-3 anys estava jugant a la Bundesliga, aquest equip, i van acabar baixant a la tercera i estan al final d'una Copa del Rei. Copa del Rei, perdó, de la Pokal. Sí, com és això? Pensa que jo ara estic perfectament a 2:45 de la matinada mirant vídeos de l'Arminia per YouTube i altres plataformes que trobo amb un gotet de Jägermeister. Estic completament obsessionat per aquest club i llavors he vist molts documentals aquests dies per entendre més coses sobre com viuen ells al club i realment ells diuen que si ets de l'Arminia no t'avorreixes, no? Que això és segur, avorrir-te és impossible. Per això que deies, perquè la temporada 2019-2020 guanyen la segona divisió i pugen a primera. Si estan un any, salvant la categoria in extremis, però després baixen de primera a segona, la temporada següent baixen de segona a tercera i la següent estan a punt de baixar de tercera a quarta. Queden 14ens a 6 punts del descens. A 6 punts del descens. Això estic parlant que ja era la temporada passada. Això és la temporada passada. Amb Mitch Kinniat com a entrenador ja, que és el mateix que tenen aquesta temporada. No el fan fora, mantenen la confiança amb ell i comencen un nou projecte a tercera divisió. Fan 2 o 3 fitxatges interessants, arriba Grodowski també el mercat d'hivern que els ha ajudat molt, un davanter molt interessant. Bé, i aquesta temporada eliminen a 5 equips de primera divisió jugant a casa a la Pokal, però els eliminen bé. Contra el Leverkusen, l'Arminia va ser notablement superior, és a dir, els van passar per sobre. Va ser el millor equip del partit, clarament. Contra el Werder Bremen a la primera part, 3/4 del mateix. Sent superiors a equips de primera divisió. I ara en aquest tram final, que estic intentant veure tots els partits que puc, també de tercera divisió, eren quarts, però ara ja van segons. I aquest dissabte...
els dos primers pugen, tenen 6 punts d'avantatge i falten 3 jornades. Està gairebé fet. I ho poden certificar aquest dissabte, que juguen contra el líder, el Dinamo Dresden, a Bielefeld. És a dir, que a banda de certificar l'ascens, també hi ha una copa en joc, que és la Lliga de Tercera Divisió, que és una competició que organitza la Federació Alemanya de Futbol, que organitza dos, organitza la Tercera Divisió i organitza la Pokal. Per tant, l'Armínia està en un moment que pot guanyar la mateixa temporada les dues competicions que organitza la Federació Alemanya de Futbol, que són Tercera Divisió i la final de la Pokal contra l'Stuttgart. I a més estan a la final de la Copa Westfàlia, perquè els equips de categories regionals o de tercera divisió juguen la Copa del seu land, i l'Armínia, que ja va guanyar la temporada passada aquesta Copa, l'ha tornat a jugar aquest any. I jo he vist partits contra equips de sisena i setena divisió a camps que estan amagats enmig de boscos frondosos d'allà a la zona de Westfàlia, i l'Armínia passant les putes contra equips de sisena, setena divisió, guanyant 0-1 en el temps afegit, la mateixa temporada. I després guanya un de primer. Ostres, que bo. I la setmana següent juguen contra el Leverkusen i li passen per sobre. És una cosa fascinant. Ostres, que bo. Vull dir, és increïble, és increïble. Sí, l'Armínia té aquesta història també que es diu Armínia per Arminius, que per cert hi ha una sèrie a Netflix que està molt bé, que parla de la vida d'Arminius, que era un cabdill que va néixer a Germània, en aquella zona, i els romans van segrestar de petit per emportar-se-la a Roma, el van educar amb la cultura militar romana, i després, anys després, quan ja va créixer, el van enviar allà, a la zona on vivia la tribu dels caruscs, al bosc de Teutoburg, on hi ha Bielefeld actualment, i quan va veure com tractaven a la seva gent, diguéssim, va dir, doncs, et deixo els romans i me'n vaig amb la meva gent, amb els germànics, i va unir totes les tribus germàniques i va derrotar 3 legions romanes, Arminius, i per això el club es diu Armínia, en honor a aquest personatge històric. És guapíssim. Doncs esperem que no li passi com l'Hamburg, que anaven a pujar aquest any a la Bundesliga i s'ho han complicat. A l'Armínia, a veure si pugen a la... L'Hamburg fa sempre el mateix. Cada temporada Andreu fa el mateix. Sí, no, porta 4 o 5 anys estancats allà a segona. Sí. I una pregunta, Marc, a quants camps d'Alemanya has anat? Bé, a camps he anat a pocs, del Bayern sobretot, a camps d'allà a la zona, i diria que ja està. Per veure partits en directe diria que ja està. De visitar en plan, passo per la ciutat, perquè és una cosa que sempre m'ha agradat fer des que era petit, i viatjava amb els meus pares i els obligava passem per Mònaco, doncs anem a veure l'estadi Lluís II, saps? Anem a Milà, doncs hem d'anar a San Siro. Això sempre ho he fet. Llavors n'he visitat altres, però en dia de partit diguéssim que no. Però clar, és una cosa que pots veure perfectament això des de la tele, tot i que clar, si vas allà i veus l'ambient en dia de partit, doncs és fascinant. I Marc, ara ja per acabar, l'últim bloc que volia sentar-me amb tu és parlar del Barça, sobretot de la figura de Hansi Flick. Primer de tot vull que em diguis les similituds que estàs trobant amb el Barça de Flick i el Bayern de Flick. Doncs tots dos equips són molt ofensius, tots dos equips volen jugar tanta estona com sigui possible a camp contrari, tots dos equips pressionen molt bé i amb molta agressivitat i amb molta valentia i un punt de bogeria per a alguns, però al final és el que et demana aquesta idea de joc, i tots dos equips mentalment també són molt forts, és a dir, que tenen una convicció absoluta en la victòria. Tu veies jugar aquell Bayern, semblava que els jugadors no tinguessin por de perdre o que directament pensessin que perdre no era una possibilitat, que era impossible perdre. Transmetia això aquell equip. I el Barça actual et transmet coses molt semblants i ho veiem en les remuntades dins d'un mateix partit que està fent l'equip. I quines principals diferències veus d'aquests dos equips, del Bayern i del Barça? Doncs potser una de les principals diferències en quant a joc és que aquell Bayern carregava l'àrea de manera extremadament ferotge, és a dir, arribava molt bé per fora, amb la simbiosi lateral extrem, a l'esquerra Alfonso Davies i Koeman, normalment, i a la dreta podia jugar Pavard o Kimmich, depèn del moment, i Gnabry, més Perisic, també tenies a Coutinho. Arribava molt bé amb aquestes societats que formaven els jugadors exteriors, i després, quan s'entraven per carregar l'àrea, l'equip ho feia molt bé, de manera ferotge, però també de manera molt calculada per poder arribar a totes les zones d'àrea, repartir-se bé els espais, amb Müller, Lewandowski, que s'entenien amb els ulls tancats, amb Goretzka, que podia arribar de segona línia, amb els migcampistes que fossin. Sempre tenies amb l'extrem de costat oposat, també tenies 4 o 5 jugadors que t'arribaven a l'àrea. Ara el Barça
potser no carrega l'àrea de manera tan ferotge, però en canvi conquereix molt bé la frontal, amb jugadors que són molt fins a la zona de mitja punta o del 8 de l'interior alt, com especialment Olmo, però també Pedri, Lamine quan va cap a dins, Rafinha quan va cap a dins. Genera moltes ocasions al Barça i la sensació de ser sempre perillós quan pot conquerir la frontal, que és bastant sovint. I amb quin dels dos equips creus que té més mèrit la feina de Hansi Flick? Ostres, no t'ho sé dir. Jo diria que ho veig molt meritori en tots dos casos, per motius diferents, però sí, en tots dos casos... Sí, clar, un arribes, el Bayern arribes que arribava d'interí, no? Era el tècnic interí, que ningú el coneixia, i el Barça, doncs, ningú s'ho esperava, això, no? O sigui, cabal. Vull dir, més o menys igual, sí. No? És molt meritori el que ha fet, això està clar. Sí, ho has explicat molt bé, bàsicament és això, motius diferents però mèrit igual. I et volia preguntar, tothom ha parlat de la línia del fora de joc del Barça aquest any, que està molt ben coordinada, que és impressionant. Això amb el Bayern, Flick també ho feia o amb el Barça s'ha accentuat molt més? Jo tinc la sensació que amb el Barça s'ha accentuat més. També ho feia perquè jugava amb la defensa molt alta, però el meu record, hauríem de tirar d'estadístiques, però jo diria que el Bayern no feia caure tantes vegades en fora de joc al rival. També perquè no ho necessitava tant. És a dir, al Barça tu jugues amb dos centrals que no són especialment ràpids, Kovacic o Martínez. Llavors, és fonamental poder calibrar bé aquesta línia, perquè si no ho fas, després ja no pilles el davanter rival moltes vegades, saps? I ho fan de manera magistral. Kovacic i Íñigo saben qui ha de marcar el fora de joc en funció d'on ve la pilota, que és el costat fort. Llavors el central més proper a pilota és qui marca el fora de joc, perquè és qui veu la pilota i no veu els que té l'esquena, els companys que té l'esquena, no els veu, llavors ha de ser ell, no? I com els altres s'adapten a aquest lideratge del jugador que sigui en cada moment. Això es veu molt bé en el Barça i és increïble. Ho fan de manera tan sincronitzada que és fascinant. Llavors, però ho fan sobretot perquè saben que és la seva principal arma. Si no, a nivell condicional, moltes vegades no seran prou ràpids Kovacic i Íñigo per atrapar els davanters rivals. En canvi, el Bayern era més salvatge des d'aquest punt de vista, perquè jugaves amb Boateng i Àlava, que eren rapidíssims amb 50-70 metres a l'esquena. A Boateng, clar, feia 1,90 m, li costava els primers 3-4 metres, sí, però una vegada, si era una carrera llarguíssima, t'acabava pillant el davanter i li prenia la pilota. I Àlava era un altre tipus d'explosivitat, més fort en espais curts, però molt sostinguda en els llargs, i els dos no necessitaven tant aquesta calibració al mil·límetre de la línia defensiva, perquè deien, si ens agafen l'esquena, tenim 70 metres fins a porteria, ja els pillarem, els davanters. I si no tenim a Neuer, que segurament ens estarà cuidant l'esquena, sortirà i ofegarà l'atac del rival. Una pregunta, la reputació de Hansi Flick a Alemanya va baixar una mica després del seu pas discret per la Mannschaft o no? Bé, no t'ho sabria dir exactament perquè això depèn de com tu miris o de què llegeixis o de qui t'ho estigui dient. Clar, hi haurà gent que va aprofitar aquesta eliminació a fase de grups per pensar que ja no era tan bon entrenador, però jo pel que veig al Bayern, que és el que més controlo a nivell de massa social i del que pensa, clar, el llegat de Flick amb els 6 títols i com va jugar aquell equip no es va espatllar perquè després no li anés bé una selecció alemanya en un torneig tan curt, que depens de moltes coses, de moltes petites coses que com a entrenador de vegades no pots controlar. Alemanya no va jugar tan malament per caure eliminada, però li va anar tot malament. Li va sortir tot malament, no? Però no va jugar tan malament com per no passar a fase de grups. Ara et volia comentar una cosa. Hi ha unes declaracions del periodista Ernest Folk, suposo que sabràs del que et parlo, de que va dir que el Barça va fitxar un professor de gimnàsia referint-se a Flick. Tu, quant d'acord estaves amb aquesta idea quan vas escoltar aquesta idea? Bé, no sé si no es va saber expressar bé i realment ell ho deia pensant o llegint que a partir d'ara el Barça treballaria bé físicament. Aquesta és l'altra cantarella. Que normalment el futbol no és un problema de físic, normalment no ho és, saps? I sempre és el primer recurs quan les coses no et van bé. Físicament la intensitat han faltat, això és impossible de calibrar, però vaja. I llavors potser va llegir que el Barça per fi treballaria bé físicament perquè els jugadors del Bayern en aquella època estaven tots massats i musculats i veies a Goretzka, no? Ostres, sí. Davis,
Però, clar, és a dir, el Bayern no va resar per això, només per això. Sí que estaven ben preparats físicament, però tàcticament era un equip amb les idees claríssimes i amb molts recursos. Tècnicament tenia jugadors finíssims, meravellosos, com Kimmich i Thiago, especialment ells dos, però també d'altres. Es van conjuntar totes les coses, no? Potser ell va llegir això i va fer aquestes declaracions, o potser també són unes declaracions fruit de la ignorància, de coses que... Perquè els tertulians al final de futbol surten allà i han de parlar de tot i opinar de tot i de vegades no tenen ni idea de res, saps? Especialment quan han de parlar de coses forasteres que no controlen, no han vist, no coneixen. Llavors, aquell Bayern de Flick, doncs probablement la gent del Barça o l'Ernest Folk en particular, què va veure? El 2-8 i ja està. I potser la final de Champions contra el PSG. Amb sort 3 o 4 partits d'aquell Bayern, però els que van veure tota l'evolució de l'equip des que va arribar Flick, doncs van veure que és un entrenador magnífic, que és impossible canviar un equip de la nit al dia, com ho va fer Flick, de com jugava el Bayern de Kovac a com va jugar el Bayern de Flick. No depèn de fer fartlek als entrenaments. Has de ser una ment brillant tàcticament, i Flick ho és. Llavors, bé, al final, aquestes declaracions a mi al principi recordo quan era més jove em carregaven molt i pensava, aquest analfabet, aquest ignorant, què està dient? I després dius, bueno, cadascú fa el que pot, bonament pot i ja està. Però hi ha molta gent que fa el ridícul, sí. I tu també tens unes declaracions, val? Que A veure, les són vaig tan ridícules trobar... com aquestes o no? No, Són tan ridícules no, com... jo jo no. Ho trobo, de fet, bastant A veure, raonables. Val? Tu vas dir, al mes de maig, just quan el Barça havia fitxat a Flick, que amb l'arribada de Flick al Barça, Flick necessitaria molts canvis perquè hi havia molts jugadors que no acceptarien el seu joc. Llavors jo et volia preguntar, tu quins jugadors d'aquest Barça actual no veies que encaixessin en el sistema de Flick? sí, és bona, perquè realment amb això m'ha sorprès molt Hansi Flick, perquè en realitat no ha necessitat tants canvis És que de només té jugadors. un jugador ha fitxat. Olmo. Sí. Sí. Clar, jo pensava, per exemple, que Lewandowski potser a la seva edat ja no seria capaç de mantenir el que va fer en aquell Bayern de Flick, que era un jugador també molt voraç en la pressió, però vaja, Flick ha sigut tan intel·ligent que ha sabut modificar coses. Llavors, a Lewandowski no li demana els mateixos esforços que en aquell Bayern, però és un jugador molt intel·ligent, per exemple, per orientar la sortida del rival. Lewandowski, sense fer uns esforços tan agressius, tàcticament sí que sap veure a quin jugador haig d'anar a tapar jo. Al principi, per exemple, era molt a mig centre rival, però no sempre és així. Com taparé jo a línia passada, perquè després els meus companys, que ara estan en un millor moment físicament parlant, ho puguin fer. Llavors, li ha reduït la tasca a Lewandowski, per exemple. Llavors, t'adones que amb els mateixos jugadors que té el Barça, o amb un mateix Lewandowski que tenia aquell Bayern i que també té aquest Barça, si canvies els comportaments dels jugadors o els rols o fas matisos en la teva idea de joc, per exemple, allò que dèiem abans, no carregar l'àrea amb tanta fortalesa ni amb tanta voracitat, però treballar fins i tot encara més el que és el joc interior, la finesa en espais reduïts, pots mantenir la teva idea base i pots afegir-hi matisos. Llavors veiem que no és exactament el Bayern de Flick, que té moltes coses en comú, però que també té algunes diferències notables. Per tant, al final, el que fa Flick és corregir-me a mi i dir-me no tenies raó, Marc, perquè amb els mateixos jugadors que tenia el Barça jo puc mantenir la meva idea de joc, simplement matisar-la amb algunes coses. No serà el meu Bayern, però serà el meu Barça, mantenint-me fidel al que jo sento i com ha de ser el futbol. Per tant, és un exercici futbolístic de Flick monumental. I, per exemple, hi havia algun jugador que t'esperaves més? No, jo m'imagino Araujo, que és un central que la seva principal característica és la correcció, i amb la línia d'avançada, doncs això a Araujo li hauria de beneficiar, i a mi, sincerament, m'ha decepcionat bastant de moment aquesta temporada d'Araujo. No sé si coincideixes amb mi amb això, que hi ha algun jugador del Barça que t'esperaves més a banda d'Araujo. Sí, jo Araujo em pensava que seria molt important per això mateix que has explicat, però com que abans dèiem, és que el Barça actual viu molt de calibrar bé la línia per fer el fora de joc, i el Bayern de Flick era més salvatge en aquest sentit perquè els seus centrals a nivell condicional eren més forts, eren més ràpids, més poderosos. Llavors jo penso que Araujo hagués viscut molt millor amb el Bayern de Flick que amb el Barça de Flick, perquè els centrals del Bayern de Flick, evidentment que tenien responsabilitats tàctiques i, per exemple, en pilota també eren molt importants en sortida de pilota i tots dos molt bons, i això Araujo no ho té,
però en fase defensiva, a l'hora de mostrar el seu poder com a corrector, aquest poder com a corrector penso que l'hauria pogut exhibir molt més al Bayern de manera més salvatge, que no tant al Barça, que sí, que ha de ser potent per ofegar metres a l'esquena, però que ha d'estar molt concentrat per tirar la línia del fora de joc, i això li costa a Aragó. I ja per acabar sobre preguntes del Barça de Flick, Flick ha apostat molt per la Masia. Això creus que és per la situació econòmica del club? Perquè amb el Bayern també mirava tant cap avall o no ho feia? És veritat que amb el Bayern, per exemple, va debutar amb ell Angelo Stiller, que abans te l'he anomenat, que ara està a Stuttgart, i Jamal Musiala també se'l van portar, per exemple, al torneig final de la Champions a Lisboa, i va començar a donar-li també minuts, sobretot importants ja en la seva segona temporada. Són dos casos importants. Però clar, jo penso que el nivell no és el mateix, i llavors aquí ha vist que el Barça, jugador que puja, jugador que té les coses molt més clares i és molt més fàcil integrar-lo, potser també per aquesta necessitat econòmica que deies, que el Barça no pot fitxar tant com el Bayern en aquests moments, i s'ho ha trobat, però jo penso que sempre ha tingut un ull pels jugadors més joves. De fet, ja ho feia quan estava a la Federació Alemanya de Futbol com a entrenador i amb altres responsabilitats anteriorment, com a assistent de Joachim Löw, per exemple. Ell tenia a la seva base de dades i un control absolut dels jugadors de les categories juvenils. Per tant, penso que sempre ha apreciat molt treballar amb els joves, i en el cas del Barça ho estem veient i els ha millorat a tots. Vull dir, molts van debutar amb Xavi i ja veiem coses molt interessants, però és que el nivell de tots els jugadors que pugen del filial és extraordinari. I Flick també dona la sensació que s'ha adaptat molt bé a la cultura del Barça, perquè jo recordo l'any passat ja va començar a veure, no sé, era un partit d'handbol al Palau, també anar-se'n al Johan Cruyff a veure el Barça. O sigui, dona la sensació que Flick ha sapigut on anava, i la veritat que de moment s'ha adaptat molt bé, no, el Barça? Sí, això és molt important, i penso que és una cosa que ell sempre ha mirat molt. En el cas del Bayern no necessitava aquesta adaptació perquè diguéssim que ell és del Bayern. Vull dir, ell és aficionat del Bayern, va jugar al Bayern com a futbolista, i després era casa seva, no? Però ell sempre quan feia declaracions, i ara ho fa també el Barça, el fet de parlar també en primera persona, recordo abans de Lisboa deia, ja tenim 50 títols nacionals, 30 lligues, 20 copes, les acabem de guanyar, les últimes, el palmarès és formidable, ho volem arrodonir amb la 6a Champions a Lisboa, i ara també quan parla del Barça sents que ho viu en primera persona, perquè jo penso que per poder viure plenament la seva professió és un entrenador que necessita aquesta connexió amb el club. N'hi ha d'altres que potser no necessitaran i que miraran més ells, la seva persona, amb independència del que és el club. Però en el cas de Hansi Flick hi ha altres entrenadors que també són molt partidaris d'això, Kompany mateix, necessiten aquesta connexió, entendre el club, la seva història, la seva manera de pensar, la seva manera de fer, i per això també la gent del Barça suposo que l'aprecia tant a Flick. I tu creus que li ha salvat la legislatura a la porta? Ostres, no ho sé, això, perquè al final que el Barça sempre depèn molt d'això, dels resultats esportius del primer equip de futbol. I suposo que si no hagués anat bé aquesta temporada potser hagués trontollat i potser l'oposició hagués fet més soroll i no sé fins a quin punt haguessin pogut complicar-li la legislatura. Però tinc la sensació que la majoria de la massa social del Barça està amb la porta en aquest moment. També escaldats per les experiències anteriors de gent molt oposada ideològicament a la porta, que són els que van ensorrar el club en la més absoluta de les misèries, especialment Sandro Rosell i després Josep Maria Bartomeu. Suposo que molts han après la lliçó i ara pensen que en aquest moment delicat doncs, el millor era la porta. I l'última del Barça és sobre un possible jugador que ha sonat per arribar al Barça, que és Jonathan Tah, central alemany que està jugant al Leverkusen. Tu el veus? Seria una bona incorporació per tu al Barça, Jonathan Tah, o no el veus? Jo crec que Jonathan Tah ha millorat molt els últims anys, especialment amb Xavi Alonso. S'ha convertit en una defensa molt estable. Abans tendia molt a l'error groller, però això ho ha minimitzat aquestes últimes temporades i per condicions penso que sí que podria ser jugador del Barça. És a dir, és un perfil Araujo per entendre'ns, però bastant millor en pilota i bastant millor tàcticament també. Potser no tan poderós, tot i que també ho és molt per corregir l'esquena, és molt ràpid en carreres llargues i és molt potent en el cos a cos i fort en el joc aeri, però és més complet
perquè tàcticament no té tantes llacunes i perquè en pilota, sense ser un central extremadament creatiu, no és Covarsí, no és Íñigo Martínez, és molt correcte. És molt correcte, sobretot en passades llargues, t'ajuda a sortir de pressió. I llavors penso que futbolísticament es podria adaptar perfectament al Barça de Flick, sí. I no el veus pel Bayern? Que dèiem abans, un central així low cost, va acabar el contracte, I passa que bona incorporació, no? sí, futbolísticament penso que també. El que passa que la temporada passada, l'estiu passat, va estar a punt d'arribar i al final no es va fer l'operació per un marge de 5 milions d'euros. És a dir, el Consell de Supervisió del Bayern, que ha d'aprovar les operacions econòmiques que passen d'un paquet de 50 milions entre traspàs, salaris, etc., doncs no va aprovar l'operació, tot i que Max Eberl ja la tenia lligada amb el Leverkusen i amb Jonathan Tah, per 5 milions. Li van dir que passava els límits per 5 milions d'euros, els del Consell de Supervisió. I aleshores això jo penso que va cremar una mica a Tah, que ja es veia amb la samarreta del Bayern, i no sé si estaria per la labor ara de venir al Bayern. Per com mal has descrit a Tah, no sé, una versió una mica de marca blanca d'un Van Dijk, podria ser. Central poderós físicament, bon desplaçament, podria, no sense sí, el nivell té coses, de Van Dijk. És veritat. Me l'has descrit no i hi havia m'ha pensat. recordat una mica a Van Dijk. O sigui... Una cosa molt bona que té Van Dijk, que per mi és el millor en això, és un mestre, és la temporització defensiva. És a dir, és un jugador que davant d'inferioritats numèriques, si li venen 2-3 davanters contra ell, no es posa mai nerviós. No va a pilota, sinó que pensa, ara com m'haig de col·locar perquè els meus companys tinguin temps d'ajudar-me a baixar i embrutar la jugada. Això ho fa, i això amb defenses tan altes és molt important, perquè moltes vegades estàs 1 contra 1, o fins i tot si et salta el central del costat i perd el duel, estàs tu sol contra 2 o 3. Sí. I clar, Van Dijk segurament ha perdut poder a l'hora de ser molt ràpid, explosiu, però corregeix amb aquesta acció de temporització tan bona que fa. I ara et volia preguntar, per acabar, sobre l'Espanyol. Com valores la feina de Manolo González aquesta temporada? Perquè és que l'Espanyol, per mi, veient la seva plantilla a inici de temporada, era un equip que era salvar-se i poca cosa més, no? Absolutament. Jo també pensava això mateix que dius, Andreu. Salvar-se i amb sort. I durant molts moments de la temporada seguia tenint aquesta sensació. Però l'evolució que ha fet l'equip és impressionant. Per tant, el treball de Manolo González s'ha de valorar amb una nota altíssima, perquè hem vist un equip que tenia pràcticament nuls recursos en pilota durant bona part de la temporada, joc directe cap al davanter, a veure si guanyava el duel i on hi havia la caiguda de la segona pilota i a veure què podem pescar per aquí. De cop i volta sortim del darrere amb molta més tranquil·litat, alternem passades més llargues amb sortides més curtes i elaborades, triangulacions, passem pel mig camp, ajuntem l'equip rival a una banda i després el sorprenem a l'altra. És a dir, de cop i volta, no és per art de màgia, evidentment, això és la feina que ha fet Manolo González al llarg de la temporada, que els seus jugadors no ho sabien fer, això. No estaven preparats per fer tot això que estan fent des de Vallecas, especialment. Des del dia del Rayo Vallecano, els últims partits de l'Espanyol ha fet un creixement en aquest sentit en pilota formidable. I això et parla de la feina de l'entrenador. I ara mateix l'Espanyol se sent amb capacitat per competir contra qualsevol. I això també té a veure amb les incorporacions que ha fet al mercat d'hivern, perquè just parlaves d'això de la sortida de pilota, per exemple, Urco González del mig del camp li ha portat molt a l'Espanyol i també al davanter, el número 2, Roberto Fernández es diu. Doncs sí. A l'Espanyol ha sabut fitxar bé el mercat d'hivern, no? Han sigut dos encerts, exacte. Sí, Roberto Fernández és millor que els altres davanters que havia fitxat a l'estiu l'Espanyol. En pilota no és un prodigi, però sap fer més coses, l'aguanta, se la queda molt millor, permet cosir l'equip quan surt en transició. I Urco González, clar, és un mitjcentre que té un peu que no tenen els altres migcampistes de l'Espanyol i també t'ha ordenat molt en aquest sentit, però no n'hi ha prou. És a dir, per molt que aquestes dues incorporacions hagin funcionat i que et suposin un salt qualitatiu, el futbol no és fitxaré aquests dos jugadors i de cop i volta sabré sortir millor des del darrere, no? El creixement el veus en jugadors com Cabrera o Kumbula, per exemple, que abans sempre jugaven en llarg i la pilota els hi cremava, se la treien de sobre, ara l'aguanten fins que salta algú a pressió de l'equip rival, intenten trobar l'home lliure, surten amb més tranquil·litat, tot això és feina d'entrenament i d'entrenador. No és fitxo dos jugadors que milloren l'equip i ja està, tot i que evidentment han ajudat molt aquests dos que deies. I ja per acabar també vull parlar del nom que m'has mencionat abans, Joan Garcia. Per tu estàs sent el millor porter de la Lliga aquest any? Sí, clarament. Val.
Sí, sí. Sí, perquè la seva estadística expected goals, no sé si hauria d'haver encaixat 4, com hi ha algú gols més dels que ha rebut. Mm -hmm. Que, bueno, Clar, això l'estadística és... també, Sí, sí, clar. l'estadística també dona la raó a aquesta teoria que nostra, que és el millor porter de la Lliga, que suposo que la comparteixes pel que em dius, Sí, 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 tant. i clar, tu el veus jugar cada cap de setmana i més enllà de que cada partit o gairebé cada partit et deixa aturades per la col·lecció, cada partit en fa com a mínim una que dius, uah, que fas, increïble. Però és tot el que transmet també com a porter, aquesta personalitat, la tranquil·litat, que es pot equivocar en un moment, com tots els porters, però té grandesa, saps? I per un porter tenir aquest punt de grandesa, de confiança en un mateix és molt important. I sobretot a nivell més tècnic, el que et deia abans, a mi m'encanta com bloca, perquè totes les pilotes que pot blocar les bloca, i avui en dia hi ha molts porters que no, que refusen, que surten amb el puny, i això és un risc, perquè si no enfoques bé el refús o el cop de puny, la pilota et queda allà, segona opció pel rival. I en canvi Joan Garcia, blocant tot el que pot blocar i bloca, transmet molta seguretat a l'equip. I tu creus on anirà l'any que ve? On el veus tu a Joan Garcia? Perquè havia sonat Serà en l'Arsenal, Arsenal. però l'Arsenal té David Raya i no sé si el voldran. Clar, està per ser titular, està per No, anar no, a sí, sí, és que... un equip que no li pots prometre mai la titularitat a ningú, però està per anar a un equip que pensi Joan Garcia serà el meu porter durant els propers 10 anys, porter titular. Llavors, no hi he pensat a fons, perquè s'havia parlat molt de l'Arsenal i pensava, bé, potser volen tenir dos porters i que competeixin entre ells, i a veure qui acaba jugant més, alternar competicions també, potser que les copes la jugui un, la lliga l'altre, no ho sé, però jo et deia abans que t'hagués dit El Bayern, Bayern, però sí. si Jonas Urbic no m'hagués impressionat tant en aquests últims mesos, jo t'hagués dit Bayern, però ara no el veig al Bayern, sincerament. Un any més de Neuer i ja Urbic. I a la Premier, Home, jo qui aquí més sí podria que... ser? Clar, Jo aquí veig dos equips que sí que podrien anar-hi. el Chelsea... Manchester City. No, el City no. Bueno, Chelsea, el Chelsea, perquè no tenen un porter. El United, per mi seria bona opció. clar, però Nana, El City tampoc seria mala. Si no en cas que se'n vagi... marxa Ederson, diuen. Si marxa Ederson, seria una bona incorporació. Jo havia pensat, o si no, el City, de fet vaig fer un vídeo d'una reconstrucció, vaig pensar en Verbruggen. També Sí, està molt ben tirada, Andreu, perquè Verbruggen també té això de joc amb els peus, sí, sí. Protegir esquena de centrals, és a dir, per la idea de Guardiola sembla més indicat. El que passa que Joan Garcia no ho ha pogut demostrar, però jo penso que li veig coses, De vegades fa canvis d'orientació molt llargs que no són especialment precisos, però que la idea ja és aquesta, saps? Sí, clar, però estàs a l'Espanyol, clar, sí, és més complicat. I no ho necessites tant. Sí, sí. Però penso, no és un porter que diguis, uau, com li costaria jugar amb la defensa tan avançada, fer servir els peus. No, penso que s'hi podria adaptar i podria créixer molt en aquest sentit Joan Garcia. Per tant, jo el City també el veuria. I tu deies Chelsea, que està molt ben pensat, Chelsea, també. I Manchester United, no? I fora d'Anglaterra, a l'Inter, que tenen a Sommer, que té molts anys, no seria una mala opció. Perquè és veterà, és molt bon porter i m'agrada molt a mi, però sí que és veterà. Sí, ex-Bayern. Sí. I clar, bueno, el PSG ara Donnarumma perquè dona la sensació que va bé, però jo si fos Luis Enrique no m'ho pensava, També és una possibilitat. És que pot anar tot arreu. Sí, clar, menys el Liverpool perquè ja han fitxat a Ardashvili. El Liverpool complicat, sí. I, ostres, no sé, sí, serà interessant veure què escull. I el Barça i el Madrid també podria anar perfectament, Home, és veritat. Clar, el Madrid no sé quan es durarà Courtois i el Barça ara amb Chesney pots estar més o menys tranquil, sí. Però, home, seria un cop duríssim per l'Espanyol i no sé fins a quin punt ell també s'hi vindria. Jo crec que ell no aniria al Barça, No conec de res, però... No, però jo diria que al Barça no hi aniria. No, potser, clar, si ve un gran de la Premier jo si preferiria... Allà, sí. Però sí, per nivell podria ser el porter titular del Barça de cara a la temporada que ve, indiscutiblement. I de la gran majoria d'equips d'Europa, I la selecció? Sí. I la selecció creus que anirà o no? Jo crec que tard o d'hora sí. És que no el va convocar al març, a mi em va sorprendre molt. No, clar, ja els seleccionadors ja treballen molt amb la seva gent de confiança. Aleshores tu ja tens 3 porters que funcionen, que saps que treballen en harmonia junts, i penses, per què ho haig de canviar ara això si ja tinc el meu titular i tinc els altres 2 amb qui entrena bé, i no, dubtes, però jo crec que a veure, al final caurà pel seu propi pes que Joan Garcia ha de ser internacional. Sí. Marc, ara ja per acabar, et faré un test, val? On me l'has de respondre amb un jugador
o el que sigui, val? D'acord, Val? vale. Um, el futbolista que més has admirat. Hòstia, que difícil, eh? Però, clar, El que sigui el futbolista i dius, ostres, el meu ídol. et diré, mira, direu, però és que no només és futbolísticament, vale? Et diré un jugador, Katjes Barzenbeck, central que jugava al costat de Beckenbauer. I un altre dia t'explicaré el per què, perquè no només és futbolísticament, que era un central avançat a la seva època, que sortia en conducció, et rebentava línies, una bogeria de central, però per la seva manera de ser com a persona. Una persona humil, senzilla, que li era igual que Beckenbauer son porters tot, i va acabar treballant en un quiosc al centre de Munic quan es va retirar, venent diaris i bolígrafs pels estudiants. Una bellíssima persona, Katjes Barzenbeck. És viu o no encara? Sí. Sí, val. Millor jugador de la història del Bayern? Gerd Müller. I el millor entrenador? I és boníssim el test, perquè em fa dubtar molt. Hagués hagut de dir Franz Beckenbauer, perquè al Bayern la gent que ens agrada la història del Bayern diem home, tothom diu Beckenbauer, el millor és Franz Beckenbauer, però el més important és Gerd Müller. I tu en realitat m'has preguntat el millor. Llavors t'hagués hagut de dir Franz Beckenbauer. Però el més important Gerd Müller. Vale. I l'entrenador? L'entrenador dius? Sí. Que difícil, també. És molt difícil, perquè et diré Udo Lattek, però deixo fora Jupp Heynckes, Otmar Hitzfeld, Dietmar Kramer... no sé, Udo Lattek, va. T'has de quedar amb un moment de la història del Bayern. Jolín! Hòstia. Vale, dels que he viscut, el gol de Robben a la final del 2013. Dels que he viscut. Dels que no he viscut, el gol d'Svarzenbeck a la final del 74 contra l'Atlètic de Madrid per portar minut 120 de la pròrroga per portar el partit a la repetició, que en aquella època es jugaven repeticions. No es feien tantes de penal. Com a la FA Cup. Exacte. Un estadi que no sigui l'Allianz Arena. Celtic Park. El millor futbolista alemany de la història. Franz Beckenbauer. La millor afició d'Alemanya. Armínia... No, la millor afició d'Alemanya, doncs et diré... Vinga, per canviar i no fer-ho tot al Bayern, et diré Eintracht Frankfurt. Això els del Barça els recordarà, Ostres, és veritat. No he oït per això, No, tranquil. No, ja m'ho imaginava. No, sí. Però és veritat. Van liar una bona aquí, Sí. I també et volia preguntar, Barça o Bayern ara? Futbolísticament, qui està millor? O tu, no, el teu sentiment. Ara mateix... Bayern. Només Bayern. I l'última, un llibre relacionat amb el món del futbol o de l'esport. Es pot dir el teu, No el recomano especialment. És correcte, però l'hauria pogut fer millor, sincerament. Crec que és molt millor, evidentíssimament, Herpet de Martí Pere Arnau. O qualsevol dels que ha escrit en Martí Pere Arnau, Són enciclopèdies del futbol. Doncs, Marc, perfecte. Per mi, tot dit ja. Jo t'he preguntat tot el que volia saber. Podria estar més hores xerrant amb tu, perquè, ostres, és que ets una enciclopèdia, sobretot amb el futbol alemany. M'ha encantat quan m'has comentat explicar històries de l'Armínia, o sigui, això que s'han tingut al camp de sisena, però després guanyant el Leverkusen. A mi aquestes històries són les que em fascinen, sí. I res, ha estat un plaer tenir-te aquí a Esport a Fons i espero que una altra vegada et puguem tenir aquí, perquè per mi ha sigut un plaer, així que moltíssimes gràcies. Igualment, Andreu, ha sigut molt agradable. Moltes gràcies per la conversa. I clar, és que a mi em passa que a vegades tinc por de fer-me pesat. Quan em preguntes per coses que m'agraden i m'interessen tant, començo a parlar i dic, vaja, quina xerrameca, la turra que li estàs fotent, pobre Andreu, parlant-li de l'Armínia Bielefeld jugant a camps perduts enmig del bosc, i em fa por fer-me pesat, però realment és perquè quan tinc aquesta sensació és perquè l'interlocutor em fa sentir supercòmode i em fa preguntes interessants, com ha sigut el cas. Gràcies per tot, Andreu. Doncs gràcies, moltes gràcies, Marc. Que vagi molt bé. Igualment.